vas a tocar tú los temas de la tesis? La polémica Bert. No. Hombre, tendrías. Taules rodones. Us haig de dir que, malauradament, la segona de les taules rodones que estaven previstes pel dia d'avui l'hem hagut de suspendre, i el motiu no és altre que un dels ponents que estava confirmat, que ahir ens havia dit que venia, ha agafat una d'aquestes grips que tenim ara, una epidèmia fulminant, està en febre, no es pot bellugar al llit i no ens pot venir. Llavors, era una taula rodona en la qual havíem de parlar sobre opinió pública i partits polítics, i creiem que el tema és prou interessant com per intentar més endavant fer aquest debat fora del marc d'aquestes jornades, però avui malauradament no el podrem fer. Per tant, hi haurà el primer debat que estava previst, tenim aquí els participants i el moderador. Si el debat és prou interessant, com que no hi ha cap límit temporal després, ens podrem allargar una mica més si és que sembla convenient. En tot cas, us agraeixo la vostra presència, us dono la benvinguda i espero que disfruteu, que us sigui d'utilitat el debat que ara tindrem. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Clara. Benvinguts, doncs, en aquesta quarta jornada. Seria la primera taula, però serà la primera i l'última. Per tant, intentarem disfrutar-la. Fins avui hem vist la qüestió de la independència en aquestes jornades des de diverses vessants. En vam parlar la setmana passada des de la vessant econòmica, també des de la vessant històrica, més lingüística. N'hem parlat aquesta setmana des del punt de vista jurídic. També ho hem fet des del punt de vista filosòfic, i avui volem abordar una qüestió potser més que toca de més a prop el que és el Departament de Ciències Polítiques, com és la qüestió de la identitat nacional. Potser és una obvietat, no? Però tot el que són qüestions relacionades amb la independència, sempre hi trobem subjacent una identitat nacional. Repto al públic que em digui un moviment secessionista que no reivindica, diguéssim, una identitat nacional subjacent. I tal com va dir el professor Ivor Jennings, el dret a l'autodeterminació és força absurd si no es parla primer de qui s'està autodeterminant, no? Per tant, la qüestió de la identitat és sempre una qüestió cabdal en aquesta mena de debats. Per parlar-ne hem convidat quatre ponents. En primer lloc hem convidat el professor Jeff Miley, del Departament de Sociologia de la Universitat de Cambridge.
També ens acompanya la professora Maria José Hierro, que actualment és professora d'aquí de la casa, coneguda per tots nosaltres. En Jordi Muñoz és investigador postdoctoral a la Universitat Autònoma de Barcelona, però també és conegut per nosaltres perquè es va doctorar en aquesta universitat. I finalment ens acompanya també el catedràtic professor Ferran Requejo, catedràtic de Ciència Política també d'aquí de la Pompeu Fabra. El procediment que seguirem doncs, és el mateix que hem anat seguint en aquestes jornades, 15 minuts per cada ponent, després obrirem un torn de rèpliques perquè es puguin doncs, fer preguntes, comentaris, crítiques entre ells i finalment obrirem, donarem la paraula al públic perquè doncs, es facin preguntes, el que sigui. Dono la paraula doncs, al professor Jeff Miley. El PowerPoint. Bueno, pues muchas gracias, es un honor estar aquí para poder hablar sobre el tema que llevo más de una década estudiando el tema del nacionalismo aquí en Cataluña, el tema de la movilización nacionalista y pienso enfocar mi intervención, mi participación aquí hoy en los aspectos sociológicos del fenómeno de la movilización nacionalista aquí en Cataluña. Y todos los movimientos nacionalistas, en perspectiva comparada, los movimientos nacionalistas que buscan un Estado propio, suelen tener una base sociológica que se basa en un primer lugar, en primer instante, en una base, digamos, étnica o etnolingüística. Y el caso catalán es un caso que si nos fijamos en lo que son las bases sociales de apoyo a las reivindicaciones nacionalistas, ya iremos viendo que también entra dentro, digamos, de esas pautas que son normales de los movimientos nacionalistas con ganas de separación de un Estado, ¿no? El caso en Cataluña es un caso complejo porque en un primer lugar Cataluña tiene un problema demográfico desde el punto de vista, digamos, de esta base social natural o lógica del movimiento nacionalista, y el problema demográfico tiene que ver con la migración, el legado de la emigración aquí en Cataluña. Así que tenemos, para ir entrando un poquito en lo que son los problemas que hace décadas que afronta el nacionalismo catalán en cuanto a lo que es la cantidad de personas que apoyan sus reivindicaciones, tenemos una base, digamos, potencial latente de una identidad española muy fuerte aquí en Cataluña por el hecho de la migración. Si nos fijamos en los apellidos más comunes aquí en Cataluña, los 20 más comunes, ya nos vamos viendo que son García, Martínez, López, Sánchez, Rodríguez, Fernández, Pérez, etcétera, que no entra en ninguno de los más comunes un apellido que sería étnicamente, digamos, catalán. Y es un problema desde el punto de vista sociológico y un problema que también los líderes del movimiento nacionalista han reconocido durante mucho tiempo, desde los escritos de Jordi Pujol en los años 60, hablando sobre el tema de la migración, cómo integrar estas capas que podrían ser, digamos, capas de apoyo o lealtad al Estado español o sentirse enajenados de las reivindicaciones de cara nacionalista aquí en Cataluña. Y veremos hasta qué punto, es interesante ver hasta qué punto el movimiento nacionalista ha podido ir integrando estas capas que desde un punto de vista sociológico sería difícil integrarlos en aspiraciones nacionalistas. Vamos viendo un poquito más el enfoque este problema demográfico que tiene el nacionalismo catalán desde el punto de vista, digamos, que podemos hablar, que se habla muchas veces en perspectiva comparada de España como un país plural, un país que tiene una diversidad profunda, en cierto aspecto también lo tiene Cataluña. Si nos fijamos, por ejemplo, lo que es el lugar de nacimiento de la población catalana, vemos que solo 63% de la población nacida aquí en Cataluña. Tenemos 20% nacido en el resto de España y tenemos casi 20% nacido fuera de España. Si nos fijamos en la ciudadanía, vemos y dividimos la ciudadanía entre inmigrantes, o sea, nacidos fuera de Cataluña, los de la primera generación, hijos de inmigrantes, muchos que son hijos de personas nacidas en Andalucía, el sur de España, mixtos y segunda generación. Vemos que los que son de segunda generación, o sea, hijos de personas nacidos aquí en Cataluña, que eso sería la base sociológica más obvia de apoyo a las aspiraciones independentistas o nacionalistas, es solo 38% de la población.
Y si nos fijamos en lo que es la lengua que ha sido, digamos, el vector, uno de los vectores principales de la reivindicación y movilización nacionalista a lo largo de décadas, es tan solo 31% de la población que habla el catalán como primera lengua y 55% que habla el castellano como primera lengua. Esos son datos de la Generalitat y de SCAT. Así que es un problema demográfico bastante serio desde el punto de vista sociológico, pero el movimiento nacionalista catalán ha tenido bastante éxito en movilizar a pesar de lo que sería en primer instante una dificultad enorme para ir acogiendo en un contexto democrático una mayoría amplia de apoyo a favor de las reivindicaciones nacionalistas. Bueno, entramos en el tema de la identidad nacional en plano, porque hasta el momento estaba hablando desde el punto de vista primordial, ¿no? Cosas que no tienen que ver con sentimiento, sino que dónde nace la gente, dónde han nacido, etc. Cuando nos fijamos en lo que es la identidad nacional aquí en Cataluña, lo que vemos en primer lugar es que la población catalana suele sentir la identidad catalana como una identidad anidada en una identidad más amplia que es la identidad española. La mayoría de la población catalana lo siente así. Por lo menos cuando nos fijamos en preguntas que hace décadas van preguntando, así que hacen opciones de que te sientes solo español, más español, tan español como catalán, más catalán o solo catalán, son preguntas que llevamos décadas preguntando desde la sociología, vemos que la opción mayoritaria o plural, la mayoría plural, siempre ha sido la opción tan español como catalán. Y cuando nos vamos a ir viendo cómo ha ido evolucionando, pero sigue siendo cierto que la pluralidad sigue sintiendo así tan español como catalán. Pero como nos vemos también aquí, cada vez más, y vemos un porcentaje que llega a ser casi la mitad que se siente o más catalán y una cuarta parte que se siente solo catalán. Cuando nos fijamos por grupos de origen o por grupos lingüísticos, y aquí midiendo de primera lengua o lengua materna, vemos que hay una brecha muy importante, como se sospecharía o como no es sorprendente, entre lo que son las capas de inmigración y primera generación y lo que son de segunda generación. Así que si nos fijamos, un 52.9% de los inmigrantes se siente tan catalán como español y solo 4.2% de los inmigrantes se sienten solo catalán. Y la primera generación ya vemos que son distintos que sus padres en el hecho de que 27.1% hoy por hoy se siente más catalán que español. Pero sentirse solo catalán solo lo logra sentir 7.7%. Mientras que si nos fijamos en lo que son de segunda generación, pues vemos una amplia mayoría que se siente predominantemente catalán. O sea, 31% que se siente más catalán y 45.6% que se siente solo catalán. Si en vez de usar origen, usamos lengua primera, pues vemos algo muy parecido. Mientras los castellano hablantes, los que tienen como lengua materna el castellano, tienen solo 6% de la población castellano hablante, que recordar que 55% de la población se siente solo catalán. Mientras los que tienen lengua materna el catalán, ya tenemos 33.2% que se sienten más catalanes que españoles y casi la mitad, 49%, que se sienten solo catalanes. Así que es importante como primer dato sociológico muy importante entender esa brecha que existe y los problemas que tiene en movilizar una mayoría amplia cuando hablan de mayorías claras necesarias para la autodeterminación. Aquí tenemos un problema demográfico que han ido con cierto éxito integrando a los hijos de inmigrantes, pero con solo cierto éxito, ¿no? Pero segundo dato sociológico que es muy importante para entender el panorama político es que estas capas identitarias no se distribuyen por la población de manera igual por lo que son las capas de clase o ocupación, los estratos de recursos económicos y profesionales en la sociedad. Así que esto es una media de la misma pregunta de que te sientes solo español a solo catalán, del porcentaje de la población que se siente predominantemente catalán, o sea, más catalán o solo catalán por los estratos de ocupación. Y es una media de todas las encuestas hechas del ICPS entre 89 y 2006, y vemos entre los profesionales liberales, es una mayoría que se siente más catalán o solo catalán,
54.7% y va bajando mientras bajamos la escala de ocupación hasta que llegamos a los parados, que son 30%, y los obreros de cuello azul, que decimos los obreros del proletariado, 20%. Así que eso tiene que ver con lo que es, cómo se insertó esas capas inmigrantes en lo que es la estructura social de Cataluña. Lo cual hace que, aunque las reivindicaciones de lo que se sienten más catalanos, solo catalanes, sean quizá minoritarios, han sido minoritarios en la población, la voz que tiene es una voz de gente que tiene privilegio en lo que son recursos económicos y sociales en la sociedad y quizás se escucha un poco más. Bueno, pero iremos viendo eso. ¿Cómo ha ido evolucionando el tema de la identidad nacional? Vamos a mirar el tema de la identidad nacional en los últimos años. Aquí tenemos los datos otra vez del ICPS, que van desde aquí, tengo desde 89 hasta 2012, y vemos lo que es azul marino, que es interesante, que es el porcentaje que se siente solo catalán, ha ido en aumento bastante serio desde el año 2007, 2008, por ahí, con alguna bajada, pero va subiendo. Lo que es lo del color lila es más catalán que español, pero sigue siendo la plural, digamos, la más fuerte, aunque con una bajada desde 2007, que es el tan catalán como español. Ahora, si nos vamos viendo por los grupos de origen, ¿no?, cómo ha ido evolucionando por origen, vemos, entre todos los grupos de origen, hemos visto desde el año 82 a 2012 una bajada bastante importante de la persona que se siente solo español o más español. O sea, identidades predominantemente españoles han ido bajando por todas, aunque entre los inmigrantes sigue siendo importante. Mientras la evolución de los que se sienten predominantemente catalanes ha ido subiendo en todas las capas, aunque entre los inmigrantes y los hijos de inmigrantes sigue siendo bastante minoritario. Y vemos que la evolución se distribuye más, la brecha entre los distintos grupos es más fuerte ahora que antes. O sea que las capas de segunda generación y mixtos, pero sobre todo los de segunda generación, se sienten cada vez más catalanes, y eso abre una brecha. Aunque no hay una polarización, porque todos van sintiéndose más catalanes, la brecha entre comunidades de origen pues va en aumento. Y eso lo vemos clarísimamente, sobre todo si nos fijamos en lo que es los que se sienten exclusivamente o solo catalanes, que es la base principal, el coro duro, digamos, del movimiento nacionalista. Del 82 a 2012 vemos una evolución espectacular de los de la segunda generación, que hoy por hoy están a casi 50%. Bueno, ahora, ¿por qué nos interesa este tema de identidad y cómo se relaciona este tema de identidad con el tema político que está candente hoy en día de las aspiraciones del derecho a decidir? Bueno, cuando hacemos un análisis de la relación entre el sentimiento identitario y aspiraciones por el derecho a la independencia y el derecho a decidir, vemos que hay una relación clarísima entre, mientras más catalán te sientes, como es natural, pues más probabilidad hay que quieres la independencia. Y sobre todo lo vemos entre los que se sienten igual, tan españoles como catalanes, solo 12% están de acuerdo con el derecho a decidir. Mientras los que se sienten más catalanes, eso ya sube a 57%, y los que se sienten solo catalanes, eso sube a 91%. Así el apoyo a la independencia entonces va ligado a eso. Durante mucho tiempo, el apoyo a la independencia más o menos seguía entre 30 y 40%, desde el año 91 que empezaron a preguntarlo en ICPS, más o menos bastante constante, con alguna bajada y subida, pero entre 30 y 40. Y lo que hemos visto en los últimos dos años, con la crisis económica, la crisis política, hemos visto una subida espectacular de lo que son las aspiraciones a la independencia, que entre el junio de 2011 y noviembre de 2012 ha subido de 42% que están a favor de la independencia a 57% según el Centro de Estudios de Opinión. Estas encuestas suelen sobre representar las capas que son autóctonas, así que no hay que tomar los números exactamente a pie de letra, pero la tendencia es clara. Entonces, también si hacemos con la pregunta, que hacemos cuatro opciones, ¿no?, vemos entonces estas diferencias. Ahora,
¿Cómo ha ido evolucionando el tema? Bueno, primero, ¿cómo se describe por las distintas capas de origen? Vemos la misma brecha que hay por la identidad. Mientras 62% de los de la segunda generación quieren el derecho a decidir, el derecho a la independencia, entre los inmigrantes son solo 31%, solo 15% y 25% de la primera generación, que tampoco es minúsculo, pero hay una brecha muy importante. Y por lengua también vemos algo muy parecido, 22% de los castellanohablantes versus 67% de los catalanohablantes. Entonces, ¿cómo ha ido evolucionando por las capas? Por las capas lingüísticas lo que vemos es una bajada, una subida espectacular entre la población catalanohablante. Entre 42% que estaban a favor del derecho a decidir en el año 2010 a 67% en 2012. Así que en 2 años ha subido 25%. Por todas las capas ha subido, ¿eh? Ha subido de 10 a 22 entre los castellanohablantes, ¿eh? Así que tampoco es mínimo, pero la brecha es espectacular y va abriendo con el tiempo. Así que el apoyo entre grupos lingüísticos por el concepto de la independencia siguió bastante, la brecha fuerte y constante. En los últimos años la brecha va abriendo cada vez más. Así que aunque todos están más de acuerdo con el derecho a la independencia, las diferencias por grupos lingüísticos son mayores que antes. Así que, bueno, ¿cómo podemos explicar esto? Con esto voy acabando con 2 puntos. ¿Cómo podemos explicar esta movilización? Hay 2 temas que hay que abordar que son importantes. Que hemos estado hablando de la brecha, la división entre grupos lingüísticos o de origen en la población. Hay también una brecha muy importante entre lo que es la clase política y lo que es el público. Lo vemos en identidad. Y lo vemos también en aspiraciones. Y vemos una dinámica donde la dinámica de la opinión pública se deja arrastrar por unos élites que están bastante más movilizados en cuanto a este tema. O sea que en el año 2001, que tenemos datos de los miembros del Parlamento de Cataluña, un 68% de los miembros del Parlamento se sentían predominantemente catalanes versus un 37% de la población y 38% que se sienten solo catalanes. En 2010, los miembros del Parlamento son más catalanes todavía. O sea que 35% que se siente solo más catalán y 46% que solo catalán. Y vemos que mientras tanto el público ha ido evolucionando, pero sigue habiendo una brecha muy importante entre lo que son los porcentajes del público que se sienten predominantemente catalanes y lo que es su clase política. Lo vemos también, y esto no podemos entrar aquí con mucho detalle, con las aspiraciones, y lo vemos en cada partido político. O sea que los que apoyan cada partido político están detrás de sus líderes. Y entre 2010 y 2012 vemos que el público, los que votan cada partido, van acercándose a la postura de sus miembros de Parlamento. Así vemos, por ejemplo, en 2010, 87% de los miembros de Convergencia estaban a favor del derecho a decidir y solo 27% de sus votantes. Pero ya por 2012 les habían educado y estaban a 56%, 57%. Pasa algo parecido con el PSC, aunque no llegue, hay una brecha muy importante, pero no logran a moverles tanto. Y pasa hasta en la Esquerra Republicana pasa un poquito. Bueno, entonces, bueno, último punto. Vemos clarísimamente lo que es una movilización y una radicalización en cierto sentido de aspiraciones que durante más de una década seguían más o menos constantes. Vemos una transformación de la opinión pública muy importante aquí en Cataluña, ¿eh? Mientras que vemos una vez más con datos del CIS ahora, que va del 22% a 41% de la población a favor del derecho a decidir, dado 4 opciones. Pero ojo, porque también hay una dinámica dialéctica con lo que es la opinión pública a nivel español. Porque igual que en Cataluña durante décadas seguían bastante constantes los datos, en España también seguían bastante constantes los datos y con una bajada ligera a lo largo de los años 90 hasta 2000 de los que estaban en contra del Estado de las Autonomías.
y el rechazo de las autonomías van a aumentar también bastante espectacular a nivel de toda España, ¿eh? Pero nivel contrario, ¿no? Que quieren la recentralización. Y vemos, en 2010, mientras 14% estaba a favor de un Estado centralizado y solo 11% de menos autonomía, ya por 2012 ya está 25% que quiere un Estado centralizado y 13% que quiere menos autonomía. Y eso incluyendo los datos del País Vasco y Cataluña. Y cuando sacamos los datos del País Vasco y Cataluña, llega a ser casi mayoritario, ¿eh? Así que aquí tenemos un debate, que es un debate sobre qué está pasando aquí en la opinión pública catalana, pero hay que tener en cuenta que es como una dinámica dialéctica lo que estamos viendo. Así que muchas gracias, ¿eh? Molt bé, moltes gràcies, professor Maili. Donem la paraula ara a la professora Hierro. Bé, bona tarda a tothom. Jo voldria començar agraint la invitació a participar a aquestes jornades, als organitzadors i al Departament de Ciències Polítiques, i en particular a la professora, a la directora del departament, la Clara Riba. De tots els participants en aquesta taula rodona, soc la persona amb una trajectòria acadèmica més curta. Espero, però, que la meva intervenció aporti també elements enriqueïdors al debat. Fa tot just 9 anys, el 9 de febrer de 2004, es va constituir al Parlament de Catalunya la ponència que s'encarregaria d'elaborar un nou estatut d'autonomia per Catalunya. La veritat és que fa una mica de vertigen pensar que en menys d'una dècada haguem passat de parlar de que s'havia de reconsiderar la relació entre Catalunya i Espanya a pensar que s'ha de deixar de formar part de l'Estat espanyol. En aquests 9 anys, és clar, han passat moltes coses que possiblement estan darrere d'aquest canvi en les preferències de la classe política, d'una part de la classe política catalana i d'una part de la ciutadania. Les retallades del Congrés a l'Estatut del Congreso de los Diputados espanyol, de l'Estatut que va sortir del Parlament de Catalunya, les consultes sobiranistes, la mobilització al voltant de les consultes sobiranistes, la sentència del Tribunal Constitucional, els incompliments de finançament del govern espanyol i la crisi econòmica. Crec que tot el que va passar al voltant de la negociació i del procés de reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya ens hauria de servir a l'hora de reflectir una mica sobre el moment polític en el que ens trobem, el que estem vivint i sobre quines conseqüències pot tenir un nou procés de negociació política com el que serà necessari dur a terme. Primer per convocar un referèndum i eventualment per celebrar aquest referèndum. En la meva recerca vaig mirar d'explicar què hi ha darrere del canvi en les identitats, què hi ha darrere dels canvis que s'observen en concret en la identificació amb Espanya i Catalunya. Aquest gràfic que tenim aquí està fet amb dades del Centro de Investigaciones Sociológicas i el que mostra és l'evolució de la identificació amb Catalunya i Espanya, i les dades són agregades. És a dir, que reflexa el percentatge de persones que es defineixen com només espanyols, més espanyols que catalans, tant espanyols com catalans, més catalans que espanyols i només catalans. El que crida més l'atenció potser d'aquest gràfic, les dades arriben només fins al 2010. El que crida més l'atenció és que no hi ha cap tendència. El que observem, però, són fluctuacions. I la meva pregunta és què hi ha darrere d'aquestes fluctuacions. La resposta que vaig trobar a la meva recerca és que darrere d'aquestes fluctuacions el que hi ha és confrontació política. El conflicte territorial entre Espanya i Catalunya és un conflicte estructural, això no ho qüestionarà ningú. Tanmateix, hi ha moments en el temps que
en els quals entra a l'agenda una determinada política, una determinada qüestió que activa el conflicte. L'activació del conflicte depèn en gran part de les declaracions que fan els partits polítics i els seus membres. I aquestes declaracions tenen conseqüències sobre la identificació de les persones. Tenen conseqüències sobre la identificació amb Espanya i la identificació amb Catalunya. La meva recerca suggereix que l'efecte és diferent en funció de l'origen de les persones, de la procedència. És a dir, que quan la confrontació política augmenta, els que són nascuts a Catalunya, de pares nascuts a Catalunya, se senten més catalans. Tanmateix, l'efecte és el contrari entre els que són nascuts a Catalunya però de pares nascuts fora de Catalunya. Això què vol dir? El que vol dir és que la confrontació entre els partits polítics el que genera és un efecte contrari entre la gent de diferent procedència i el que fa és polaritzar els sentiments d'identificació. Aquest efecte polaritzant podria ser preocupant si perdura al llarg del temps. A curt termini, tanmateix, també té conseqüències. I això s'ha vist reflectit a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya. Les eleccions es van plantejar com una mena de plebiscita, de plebiscit per CiU. Qui tenia interessos a centrar la campanya electoral en la qüestió nacional? Centrant la campanya electoral en la qüestió nacional permetia que els seus possibles electors decideixin el seu vot en funció de les seves preferències prospectives, és a dir, les preferències per la independència. I això evitava que els seus possibles electors pensessin i decideixin el seu vot en funció de decideixen el seu vot retrospectivament, és a dir, avaluant les polítiques que s'havien portat a terme durant els dos anys de govern. El resultat és conegut, va haver-hi una més alta participació i els partits partidaris de la consulta van guanyar les eleccions. Tanmateix, un altre resultat d'aquestes eleccions és que es va produir una polarització geogràfica dels vots als partits sobiranistes i dels vots als partits que estan en contra de la independència. Aquest resultat ha sigut ja ressaltat per tres politòlegs en diferents àmbits, el Cesc Amat, l'Ignacio Jurado i el Carles Boix. La campanya centrada en la qüestió nacional va mobilitzar els electors, però també va generar una polarització desconeguda fins ara. En part, l'explicació d'aquesta polarització geogràfica està relacionada amb el fet de que una part de la població que abans s'estenia va decidir donar el seu suport a partits com ara el PP o Ciutadans. Abans d'acabar la meva intervenció, voldria només esmentar dues altres lliçons que es poden treure del procés de negociació de l'Estatut i que crec que val la pena recordar-les davant de la disjuntiva política en la que ens trobem ara. La reforma de l'Estatut va crear expectatives molt altes en una part de la ciutadania i aquestes expectatives també es van veure frustrades. La reforma també, i en concret els estirallarronses que es van produir al voltant de la reforma, va provocar extenuació i cansament. Aquest cansament per a una part de la ciutadania estava relacionat amb les frustracions, les expectatives frustrades. Però per altra part de la ciutadania estava relacionat amb el fet de que no s'havien sentit implicats en el procés, no s'havien sentit part del debat que s'havia organitzat al voltant de la reforma de l'Estatut. La conjuntura actual és molt diferent. Tot i això,
crec que és important que no perdem de vista que aquest procés de negociació pot tenir conseqüències que són importants per a la societat, que serien importants per a la ciutat, societat catalana. La polarització identitària, la frustració d'expectatives i l'alienació política. Cap d'aquestes conseqüències són desitjables per la societat catalana del futur. Especialment en un moment polític en el que estem patint no només els efectes de la crisi econòmica, sinó també els efectes d'una crisi política institucional molt forta. Molt bé. Moltes gràcies, professora Hierro. Bé, doncs, donem la paraula al professor Jordi Muñoz. Bueno, bona tarda a tothom i jo també volia començar agraint la invitació a participar en aquest acte. Originalment havia plantejat la meva intervenció a partir de la recerca de la meva tesi doctoral que vaig defensar ja fa una mica, fa 3 anys, que tracta sobre la identitat nacional espanyola. Però veient el caire de taula rodona i el títol de la taula i tot això, l'he readaptat per a centrar-me més en la relació entre la identitat nacional i el debat sobre la independència a Catalunya. Demano disculpes perquè algunes de les gràfiques i dades que ensenyaré ja les han ensenyat els meus companys de taula abans i a risc de semblar reincident vull també tornar a comentar algunes de les coses que s'han comentat fins ara. Certament, vist des d'un prejudici etnicista, segons el qual els catalans, catalanoparlants, fills de catalans de 3 generacions haurien de tenir una identitat exclusivament catalana i defensar la independència, i els castellanoparlants o nascuts en altres zones de l'Estat o fills de nascuts en altres zones de l'Estat haurien de tindre una identitat predominantment espanyola o una identitat nacional espanyola compatible eventualment amb una identitat regional catalana i haurien de tindre unes preferències per el manteniment de l'estatus quo o inclús per una major centralització. La realitat de Catalunya avui primers de 2013 es fa difícil d'entendre. N'hi ha elements que aquest anàlisi esquemàtic basat en factors demogràfics, en els cognoms, en aquesta mena de coses, no permeten explicar. D'acord? I una mica és això el que vull, el missatge de la meva intervenció. La identitat nacional, de fet, comencem amb una paradoxa aparent. Això és una gràfica que ja hem vist, és l'evolució de la identificació nacional a Catalunya des del 2006 al 2012. Jo tanco una miqueta el focus en els darrers anys. Aquí veiem un cert canvi, un cert creixement, com s'ha apuntat, de les identitats més predominantment catalanes, però és un canvi lent en tot cas. D'acord? En canvi, veiem un canvi molt brusc o molt ràpid en les preferències sobre l'organització territorial o en les preferències constitucionals. La línia taronja és la dels partidaris d'un estat independent, segons les enquestes del Centre d'Estudis d'Opinió. La línia blau fosc, la dels partidaris de l'estatus quo autonòmic. La línia verda, els partidaris del federalisme, i la línia blau clar són els partidaris de que Catalunya sigui una regió d'Espanya. No sabem molt bé què vol dir això, però la pregunta està formulada d'aquesta manera. Per tant, tenim un canvi lent en les identitats, en l'estructura d'identitats, i un canvi molt brusc en les preferències sobre la independència i en les preferències sobre la identitat territorial. Per tant, això és un indici de que, si bé és evident que la identitat nacional juga un paper fonamental a l'hora d'explicar les preferències per una forma o una altra d'articulació política o d'organització territorial, no és tota la història, no ho explica tot. N'hi ha més coses a banda de la identitat. No? I aquí és on hauríem de començar a parlar i a debatre què és el que ha canviat. Si no és, fonamentalment no és un canvi brusc en les identitats, què és el que ha passat en els últims anys a Catalunya que ha provocat aquest moviment de l'opinió pública inèdit des que tenim sèries de dades d'opinió pública. No? Si ens fixem, això són les preferències constitucionals, això són dades de l'ICPS,
les preferències d'organització territorial en l'any 2006. Per tant, situem-nos en l'any 2006, després de la primera legislatura del tripartit, l'any en què van haver les eleccions, Montilla va ser investit president, el procés de l'Estatut estava encara sense culminar, no havia arribat la sentència del Tribunal Constitucional, etcètera, etcètera. I hi havia aquesta distribució de preferències. La part taronja de les columnes és els partidaris d'un estat independent, la part verda d'un estat dins d'una Espanya federal, blau fosc comunitat autònoma, blau clar regió d'Espanya. I evidentment hi ha una relació clara, és a dir, cada barra representa un dels grups d'identitat segons definits per la pregunta aquesta. Hi ha una relació evident, els grups d'identitat més predominantment catalana tenen preferències més escorades cap a la independència i els grups d'identitat més predominantment espanyola tenen preferències més escorades cap a l'estatus quo. En l'any 2012 ha hagut un canvi. Si observem el canvi es dona en totes les barres en la mateixa direcció amb més intensitat en les barres de més a la dreta. És a dir, sí que observem una certa polarització, no perquè hi hagi moviments en direccions oposades en els diferents grups identitaris, tots els moviments que apreciem van en la mateixa direcció cap a més preferències per la independència i en alguns casos creixement de les preferències federalistes i en tot cas una disminució molt forta dels que volen mantenir l'estatus quo autonòmic, però en tot cas n'hi ha una evolució de tothom en la mateixa direcció. I el fet de que aquestes barres no siguin monocolors, sobretot les dues, la central i la dels més catalans que espanyols, les tres barres centrals no siguin monocolors, ens indica de nou que n'hi ha alguna cosa més aquí, que la identitat per si sola no explica tot el que estem veient. I segurament ho explicàvem millor al començament del període que estem analitzant i ho explica pitjor avui en dia, quan han passat moltes coses en pocs anys. Jo he mirat, el Centre d'Estudis d'Opinió fa una cosa que està bé, que és fer, després de preguntar a la gent sobre les seves preferències o sobre què votarien en un hipotètic referèndum d'independència, fan una pregunta oberta en la que se'ls pregunta per què. Se'ls demana als enquestats que justifiquen d'alguna manera el seu vot. Normalment, els ciutadans no som els millors explicant les raons dels nostres comportaments perquè tendim a fer racionalitzacions a posteriori, etc. Però en tot cas penso que és una informació interessant que ens pot donar algunes pistes. He classificat en tres grups les raons que donen els enquestats del Centre d'Estudis d'Opinió a partir d'una precodificació que fa el propi institut en tres grans grups de raons. No? I he mirat, això són només els partidaris, els que votarien a favor de la independència, per tant aquí només miro els tres grups d'identitat, des de la identitat dual fins a la únicament catalana, perquè n'hi ha prou número de casos com per a poder fer una anàlisi una mica acurat. I el que veiem és una estructura bastant semblant. Els factors identitaris, que és aquest color flam, són una mica més predominants en el grup dels que tenen una identitat exclusiva catalana, però en tot cas, i els factors econòmics són una mica més predominants en el col·lectiu dels que tenen una identitat dual o una identitat predominantment catalana, però en tot cas, en els tres casos, el tipus de factors més mencionats són de caràcter polític, tenen relació amb una insatisfacció amb l'articulació política, una sensació d'un conflicte irresolt, una sensació de que l'actual estructura política no satisfà als ciutadans, diguéssim. Per tant, les raons, allò direc obertament identitàries, essencialistes, de no, jo vull la independència perquè som catalans, és la nostra nació i tota nació ha de tindre un estat, aquesta mena d'arguments són minoritaris en el conjunt de les respostes analitzades. En el cas dels que votarien en contra de la independència, els motius identitaris tenen bastanta més presència, tenen els arguments per a oposar-se a la independència.
La gran diferència, una és que els motius identitaris tenen molta més presència i sobretot, com és esperable, entre els grups més escorats cap a identitats més espanyoles. Els que tenen identitats més duals o menys marcades o fins i tot predominantment catalanes, lògicament expressen menys els motius identitaris com a justificació per a votar en contra de la independència en un hipotètic referèndum. Hi ha també un segment que és més o menys constant que addueixen que la independència, simplement inviabilitat de la idea d'independència, els diuen que votarien en contra perquè és una cosa que fracassaria, que no va enlloc, que és molt difícil, que és inviable, etc. etc. I un altre grup que expressa motius polítics, sobretot entre els que se senten tant catalans com espanyols o sobretot els que se senten més catalans que espanyols. Motius polítics vol dir satisfacció amb l'estatus quo. Pensen que l'actual estructura descentralitzada de l'estat espanyol ja satisfà les demandes i les necessitats de la societat catalana i per tant es troben còmodes en aquesta estructura o fins i tot alguns feien referència que el que ells voldrien és una evolució federal però que en tot cas no se sentirien còmodes amb una articulació independentista. En tot cas, el que veiem aquí, per tant, és que quan els ciutadans han d'explicar per ells mateixa les raons de les seues preferències, les raons de les seues posicions, no fan referència en global majoritàriament a motius identitaris obertament. Això pot ser genera un dibuix una mica esbiaixat del panorama i possiblement els motius identitaris tenen més pes del que sembla aquí per la raó següent. Quan algú dona una justificació de caràcter econòmic o polític per les seues preferències pot estar perfectament racionalitzant les seues preferències identitàries, és a dir, quan jo pense que si jo defense que Catalunya hauria de ser independent per a millorar la seva situació econòmica o per acabar amb el dèficit fiscal o aquesta mena d'arguments, pot ser que això es dega simplement a unes preferències preexistents, és a dir, jo tinc una visió negativa de les conseqüències econòmiques de la relació entre Catalunya i Espanya perquè jo a priori tinc unes preferències, no sé si s'entén aquesta idea, no? Tinc unes preferències a favor de la independència. Nosaltres, això, clar, és molt difícil d'estimar realment quin és el pes dels factors aquests més pragmàtics o més instrumentals en les preferències per la independència, perquè sistemàticament els infraestimaràs. Nosaltres vam fer un intent amb un petit experiment per a intentar aproximar-nos a això, que es tractava de modificar externament les perspectives econòmiques sobre les conseqüències econòmiques de la independència. És a dir, el que volíem era agafar a la gent i sotmetre'ls a informació sobre totes les conseqüències positives econòmiques de la independència i informació, i en canvi aleatòriament a un altre grup, informació negativa sobre les conseqüències hipotèticament negatives de la independència i veure fins a quin punt això modificava les seues preferències. D'aquesta manera ens asseguràvem que els dos grups que estaven sotmesos a informació positiva i a informació negativa eren iguals en quant a les seues preferències prèvies i que l'única diferència entre ells era haver rebut informació diferent sobre les conseqüències econòmiques de la independència. L'experiment va funcionar parcialment perquè ens vam trobar que, com és un tema tan present en l'opinió pública, tan present en el debat polític, és molt difícil canviar la percepció que té la gent. La gent té unes expectatives molt formades i molt difícils de canviar sobre si la independència serà beneficiosa o perjudicial econòmicament per a Catalunya. Però en tot cas, sí que observàvem diferències entre els dos grups en quant a les perspectives i també hi havia una diferència al voltant de 5 punts en les preferències, en la intenció de vot en un hipotètic referèndum d'independència entre els dos grups, entre els que havien rebut la informació positiva i la informació negativa. Això el que suggereix és que, i a més, aquest canvi era especialment acusat en els grups que no tenen
una identitat exclusiva, sinó en els grups que identitàriament estan, no estan escorats ni cap a un extrem ni cap a l'altre. D'acord? Per tant, això el que suggereix és que sí que n'hi ha, tot i que possiblement està sobreestimat i n'hi ha una certa racionalització de les preferències prèvies, sí que n'hi ha això que se n'ha parlat tant mediàticament de l'independentisme econòmic o l'independentisme pragmàtic o l'independentisme pràctic, això és un fenomen que realment existeix. És a dir, una part de, si més no una part del que hem estat veient en les primeres diapositives d'aquest canvi tan brusc en les preferències sobre la independència i aquest canvi tan lent en la identitat, aquesta dissonància entre les dues tendències s'explica en part per el debat sobre les conseqüències econòmiques de la independència i possiblement també pel debat sobre les conseqüències polítiques. Per donar, finalment ja acaba, per a donar una visió una mica més general del conjunt d'aquesta gràfica, és una mica més complexa, però segur que es podrà entendre. Això és, considerant tots aquests factors alhora, que ens explica la intenció de votar a favor de la independència en un hipotètic referèndum, d'acord? Versus la intenció de votar en contra. Per a que ens entenguem, cada punt representa l'efecte. Si els punts estan a la dreta de la línia vermella, vol dir que té un efecte positiu, i si els punts estan a l'esquerra vol dir que l'efecte és negatiu. Aquestes barres són els intervals de confiança i, per tant, si toquen amb la línia vermella, que és el 0, vol dir que no hem trobat un efecte significatiu, i si no el toquen vol dir que hem trobat un efecte significatiu. Llavors aquí què veiem? Veiem, primer, pel que fa a la identitat, comparem cada grup amb el grup més nombrós, que és el grup dels que se senten tant catalans com espanyols, i veiem com efectivament i com podíem esperar els sentir-se més català que espanyol o no més català té un efecte positiu molt fort i molt clar sobre la probabilitat de dir que votaries que sí en un referèndum sobre la independència. D'acord? En canvi, els que se senten no més espanyols o més espanyols no són gaire diferents del grup dels que tenen identitats duals al respecte. La simpatia de partit, que és una altra idea, pot ser relacionat amb el que comentava el primer ponent, pot ser que siguin les èlits partidistes les que es tiren dels seus simpatitzants i més enllà de la seva identitat o de la seva opinió sobre altres temes, les èlits actuen com a elements de que van estirant a l'opinió pública, diguem, als seus simpatitzants. La simpatia de partit, no, aquí comparem tots els partits amb el PSC, no sembla tindre un gran efecte, excepte en el cas de els simpatitzants d'Esquerra Republicana i molt lleugerament entre els simpatitzants de Convergència i Unió. Això vol dir que, deixant constant la identitat, quin paper té la simpatia de partit, d'acord? I la simpatia de partit, el partidisme té un paper més petit del que jo esperava, en tot cas. Aquestes dues barres són les respostes a la pregunta de si pensa vostè que amb la independència el nivell de vida a Catalunya milloraria o empitjoraria. I aquestes són les dues barres que estan, juntament amb aquesta del grup dels només catalans, aquestes són les dues barres que estan més lluny de la línia vermella, vol dir que són els efectes més forts que hem trobat en l'anàlisi. És a dir, junt amb la identitat, aquesta actitud sobre si el nivell de vida milloraria o empitjoraria a Catalunya amb la independència, aquesta posició és un dels grans factors explicatius de les preferències sobre la independència. De nou, tornem a trobar aquesta idea de l'independentisme pragmàtic. Diguem que, i controlant per tot això, l'origen, el lloc de naixement teu o dels teus pares o el nivell d'estudis no té efecte, en gran mesura perquè tot això està recollit, sobretot pel que fa a l'origen, per la identitat, d'acord? I bé, això era una mica el que volia explicar. Després estic oberta a respondre preguntes o comentaris. Gràcies. Bé, moltes gràcies, professor Jordi Muñoz. Passem la paraula al professor Ferran Requejo. Hola, bona tarda a tothom. I amb el primer, per quedar igual d'educat que tots els meus companys, també agraeixo molt la invitació, etcètera, encara que com que ho heu organitzat al meu departament m'ho estic agraint a mi mateix, no? Que és una mica estrany. Bé, jo no els mostraré cap gràfica.
Com que ja intuïa que hi hauria una part empírica i una part... En fi, se'm va córrer que seria més útil amb aquesta, complementar amb aquesta taula rodona amb oferir-vos, diguéssim, una mica una síntesi de marcs generals. Primer, de com es pensa aquest tema i segon, sobre marcs institucionals, és a dir, no com es pensa, sinó com la política comparada tracta de solucionar aquests temes. No en el cas espanyol, diguéssim, només, sinó a la política comparada de les democràcies. Miri, els vull explicar quatre coses. En primer lloc, això, jo crec que al final, aquí, el que ens trobem no és un problema d'identitats, sinó és un problema de democràcia. O sigui, la pregunta més general és com una democràcia liberal actual en el segle XXI ha de tractar el tema de com acomodar, en el sentit que la població se senti còmoda, com acomodar poblacions, ciutadanies, que són plurals, diverses, des del punt de vista nacional. Això és una pregunta molt abstracta, si voleu, molt genèrica, però jo crec que és el fons. O sigui, el problema és de democràcia liberal. Com hauria de tractar això? I si hi ha mecanismes o procediments institucionals capaces d'acomodar, o no, potser que n'hi hagi, que no, que ens els haguem d'inventar, reformular el que ja tenim. Això seria una primera qüestió. Una segona qüestió que us voldria plantejar és els tipus de solucions. O sigui, què ofereix la política comparada? No tant les teories, diguéssim, que parlen d'això, sinó les solucions institucionals, els marcs institucionals. Tot això seria política domèstica, és a dir, és política interior dels estats. Però amb aquest tipus de qüestions no ens podem oblidar mai de l'esfera internacional. Llavors, el tercer punt que us voldria parlar és de com no hi ha el dret internacional. El dret internacional és important, però a vegades no és el més important. No el dret internacional, sinó les pràctiques internacionals. La política és fonamentalment una qüestió pràctica. Com les pràctiques internacionals han tractat al llarg del segle XX, que com veurem no ho han tractat sempre igual, aquest tipus de qüestions. El tipus d'autodeterminació, secessió i tot això. I finalment aterrar en últim punt, espero tenir temps, si no m'ho dius, sobre el cas de Catalunya. Sobre com veig una mica fent prospectiva, seria com si diguéssim quines serien les condicions polítiques, pràctiques, perquè un projecte independentista, que és un projecte per al que veurem relativament nou en l'esfera internacional, què ha de complir per tenir èxit? És a dir, els que treballen a l'independentisme, a nivell pràctic, els partits, organitzacions de la societat civil, què haurien de, crec, de tenir present per tenir èxit en el seu projecte? Bé, el primer punt, el primer punt és el de les teories. Dit molt sintèticament, òbviament ho faré molt telegràficament perquè això és bastant dens, o en tot cas bastant ampli, el que us volia comentar. El primer punt, sobre com s'ha pensat això. Què ens diuen les teories de la democràcia sobre la regulació de la relació democràcia-pluralisme nacional, o si voleu, estats plurinacionals. Bé, aquí podem fer un mapa de que hi ha quatre grups de teories. No tothom ha dit el mateix, ni tothom ho veu de la mateixa manera. Hi ha un pluralisme, diguéssim, normatiu o teòric. En fi, aquí en aquesta sala, per exemple, hi ha especialistes en això, no? El mateix Marc Sant Jaume, que és el moderador d'aquesta taula, o el Lluís Pérez, que està entre el públic. Podem dir que hi ha quatre teories. Una, la més habitual, la predominant fins avui, ha sigut, podríem dir, les teories del constitucionalisme clàssic, el constitucionalisme tradicional, que té una base molt de que els drets es pensen
com només drets individuals, només els individus són subjecte de dret, no són, és una actitud, una tendència molt escèptica o molt distant respecte que els grups tinguin, tinguin drets. La idea de drets col·lectius amb aquestes teories de seguida es diu que són il·liberals, diguéssim, és a dir, que són, hi ha una prevenció, diguéssim, a fer-ho. Que ha sigut i encara és predominant en les esferes jurídiques, aquest tipus del constitucionalisme podríem dir clàssic o tradicional. Però hi ha hagut autors dintre del mateix liberalisme que han dit, i aquest seria el segon tipus de teories, que han dit això té fallos, aquí fallen coses, perquè en nom de grans conceptes legitimadors, com és per exemple la igualtat de ciutadania, la sobirania popular, pensada sempre com la sobirania popular, que el poble és el poble d'un estat. Aquí resulta que hi ha minories que estan molt mal acomodades, que estan insatisfetes, que estem tractant malament, són democràcies que tracten malament a les minories. Doncs aquest grup de teories liberals el que fan és dir, home, doncs per exemple la secessió en alguns casos podria ser legítima. Els primers diuen no, la secessió no és legítima, això és una qüestió de sobirania popular, és el demos, diguéssim, de la democràcia, són tots els ciutadans els que sempre han de decidir, etc. Aquest grup de segons de teoria diu no, aquestes se'n diuen les teories de la causa justa, que diuen no, en alguns casos és, i quins casos són aquests? Doncs són casos que hi ha una causa justa, és a dir, quan a les minories estan molt maltractades, no se'ls respecten els drets humans, estan sistemàticament discriminades a nivell econòmic, en les polítiques de redistribució sempre queden, diguéssim, al marge i són objectivament sempre discriminades en sentit negatiu, etc. Hi ha una llista, es fan una llista, diferents llistes de causes justes, diguéssim. Per tant, en alguns casos la secessió seria legítima. Quins? Aquells casos empírics que hi ha un maltractament de les minories. Bé. Un tercer grup de teories, diferent de les dues anteriors, diuen no, és que miri, el que no solucionen mai, la pregunta que mai contesten les teories primeres i segones, és en una democràcia quin ha de ser el demos? Quin és el demos d'una democràcia? Una democràcia només ha de tenir un demos? O pot haver-hi democràcies amb més d'un demos? Amb uns demoi, per dir en termes aquests. Sí o no? I qui té dret a establir qui és el demos? Bé, les teories tradicionals de la democràcia, les teories liberals i les teories republicanes, això és una pregunta que no contesten. Sembla elemental aquesta pregunta, doncs no la contesten, o sigui, la donen per resolta. El demos d'una democràcia són els que ja hi són. Si és un estat, doncs són els ciutadans d'aquell estat, ja està, no, això no es problematitza. A més, aquest tercer tipus de teories diuen, no, escolti, és que això és controvèrsia, això és debatible. Si estem en societats plurinacionals, hi ha més d'un demos aquí. Per almenys hi ha la construcció dels propis ciutadans que tenen tots el mateix dret entre si a considerar-se ells, que són un grup específic, que no tenen que veure amb el grup del costat. Per tant, això és una qüestió que hem de tractar d'una altra manera. I aquí surten totes les teories nacionalistes del de la democràcia, diguéssim. El nacionalisme sí que contesta la pregunta de qui és el demos, la nació, sigui una nació estatal o una nació no estatal. Llavors hi ha variants amb aquestes teories, hi ha de caràcter més ètnic, hi ha de caràcter més cívic, hi ha de caràcter, en fi, això es pot complicar molt, però això és un tercer tipus. I finalment hi ha unes quartes teories que són les que es diuen plebiscitàries, que aquestes tornen a que que els drets són només individuals, en contrast amb la segona i tercera teoria, però diuen, no, escolti, miri, és que la secessió no té res a veure amb coses de nacionalitats i d'identitats i de coses d'aquestes, sempre una mica vaporoses, no. La secessió té a veure amb la voluntat de la gent. I si és un grup d'individus, siguin de les religions, parlen les llengües que siguin, siguin d'identitats nacionals que siguin, decideixen pels motius X i Z que ells se'n volen anar i ho decideixen pacíficament, democràticament, consensuadament, d'una manera majoritària, clara, etc., tenen dret a marxar.
El dret és individual de secessionar-se. El dret no és col·lectiu, és individual. Òbviament, l'única cosa que s'ha de complir és que estiguin territorialitzats, més o menys, perquè clar, si no, és impossible en termes pràctics, eh? Però el dret de secessió és un dret individual d'un conjunt d'individus. Punt. Bé, aquestes quatre teories, cada una amb subdivisions, les podem creuar, això és el més abstracte que estic dient, eh? Després faré coses més pràctiques, diguéssim. Podem creuar, i es creua, diguéssim, si posem les teories en horitzontal, les podem en vertical creuar en dues actituds, i aquí obro un parèntesis per si els aficionats a la filosofia, diguéssim, que suposo que n'hi ha algun, en dues actituds mentals, en dos marcs mentals, diguéssim. Que una seria un marc més kantià davant d'un marc més hegelià. Els marcs kantians són aquells que es basen molt en un liberalisme clàssic. Els drets són individuals, el concepte fonamental és la dignitat de les persones com a principal concepte legitimador d'un sistema polític, i tot aquell atemptat contra els drets individuals i la identitat individual de les persones és un atemptat il·legítim des del punt de vista liberal-democràtic. La segona actitud, la hegeliana, seria de dir, això que diu Kant, de fet és el que diu Hegel, eh? No m'estic inventant res, això que diu Kant és correcte, l'important és la dignitat de les persones, els drets individuals, però no és suficient, perquè els individus no som àtoms. Els individus vivim i ens socialitzem en xarxes, en societats concretes, en societats específiques, societats que tenen uns valors, societats que es parlen en unes llengües determinades, etc., amb unes costums, el que vulguis. Per tant, si descuidem la dimensió col·lectiva de la interacció, el concepte clau és reconeixement. Els individus tenen dret a ser reconeguts, però a ser reconeguts com ells volen ser reconeguts, no com l'altre els vol reconèixer. I això sempre és un conflicte. I això és un conflicte inevitable. Hegel diu, això és un conflicte violent. La pregunta fonamental a les democràcies liberals és com aquest potencial conflicte violent el constitucionalitzem d'una manera no violenta, d'una manera pacífica. 5 minuts tinc. Bueno. Solucions, ara només institucionals. Bueno, eren 4 punts i començo el 2. Bueno, el punt 2, solucions institucionals, això no, només ho dic i prou. La política comparada, si la mirem, quines solucions a les democràcies ofereix, quins models, per tal de, si no solucionar, com a mínim, en fi, articular una mica millor que el constitucionalisme tradicional, diguéssim, aquest tipus de problemàtiques. Només hi ha 3 solucions, no n'hi ha 30 o 40, hi ha 3 solucions. Un, és tot el camp complex, que aquí, si voleu, en el color que ens hi posem, però de moment el cito i prou, tot el món complex del federalisme. Models federals per tal que les minories i les majories es vagin acomodant entre elles. Models federals n'hi ha molts. Els que parlen de federalisme haurien de dir de quin federalisme parlen, perquè si no, no sabem de què estem parlant, perquè hi ha models diferents i fins i tot contradictoris. Per tant, calaix federal. Val? Un segon tipus de solucions són el que es diuen democràcies de consens. Que la pregunta no és qui té dret a manar, la majoria, el que obté la majoria, no. Qui té dret a manar és el més desitjable és que manin quantes més opcions millor. Democràcies de consens es contraposen amb democràcies majoritàries. Per tant, ja sempre ha d'haver-hi acords entre majories i minories en les institucions de govern. Bèlgica, Suïssa, són institucions, perdó, estats que funcionen amb aquest tipus d'institucions. I el tercer tipus de solució són les secessions. Si algú no està incòmode, que se'n pugui anar. I que se'n pugui anar d'una manera, diguéssim, no violenta, d'una manera democràtica, pacífica, etc. Que hi hagi una ruptura, però que fos com un divorci, com un divorci, com una cosa pactada. Recordeu allò que deia Woody Allen, que m'agrada repetir-ho, a vegades m'ho haureu sentit, no? Diu, hi ha matrimonis que acaben bé,
En canvi, n'hi ha altres que duren tota la vida. Una mica, doncs, lograr el divorci d'una manera pacífica. El punt del tercer punt, el de la... Ja et miro amb por, eh? El punt del món internacional. Aquest, diguem, això em sembla una peça clau del debat actual, eh? Perquè sortim de la política domèstica, de la política interior, de la política de l'Estat. El punt internacional, ja, la societat internacional és una societat molt menys estructurada que el que són els estats. El dret internacional una mica no existeix, és una cosa molt allò, en fi, uns tractats, uns convenis, uns pactes, però l'important és com s'apliquen, si s'apliquen. N'hi ha que són mera retòrica, que en sa vida han funcionat. Llavors, si mirem al segle XX, la societat internacional ha fet coses diferents i podem citar tres fases. Entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, després de la Segona Guerra Mundial fins a l'esfondrament dels estats de l'Imperi Soviètic, diguéssim, i a partir d'aquest esfondrament, que és la fase en la qual estem ara. En la primera fase, dit molt ràpid, és l'època de la Societat de Nacions. Ja ha sortit Wilson, amb els seus 21 punts i les seves, en fi, el dret d'autodeterminació, etc. Però el debat no es parla d'autodeterminació a la pràctica, sinó que es parla de drets de minories. I el cas pràctic més important, per exemple, va haver a Finlàndia, les illes Åland, que volien secessionar-se de Finlàndia, són unes illes de majoria sueca, de parla sueca, no hi ha autodeterminació, hi ha drets de minories. Però es deia, si aquestes minories vostès les volen maltractar, nosaltres, deia la Societat de Nacions, recolzarem la secessió. Seria una mica com la causa justa. Això canvia a partir de la Segona Guerra Mundial. A partir de la Segona Guerra Mundial, Nacions Unides, any 48, Carta de Drets Humans, que per cert no recull la protecció de les minories, la Carta de Drets Humans, no la recull, el llenguatge passa a ser més radical. Es diu, els pobles tenen dret d'autodeterminació. És més radical que dir només protecció de les minories. Però què passa? Doncs passen dues coses. Primer, que ningú defineix el que són els pobles, no se sap el que és un poble del que no ho és, i segon, tampoc es defineix el que és autodeterminació. Amb la qual la retòrica sembla més, dels tractats més radical, però la pràctica, i la pràctica veiem, que també les Nacions Unides són totalment contràries a les secessions durant tot aquest període. Només hi ha el cas de Bangladesh. Tots els altres conflictes armats, etc., des de Nacions Unides es dona el missatge de que això és il·legítim. Per tant, estaríem en el marc del constitucionalisme clàssic transplantat a l'escena internacional. I això torna a girar a partir de l'any 89 o dels 90, quan s'enfonsa l'imperi soviètic, doncs això canvia, la pràctica canvia. I es manté el del dret d'autodeterminació, etc., però diguem-ne que l'actitud de les institucions internacionals és molt més amable amb la legitimització dels processos de secessió. Penseu que de tres estats, el soviètic, el Txecoslovàquia i Iugoslàvia, que són tres estats, actualment aquests tres estats s'han transformat en 24 estats. I dintre d'aquests 24 hi ha alguns, com és el cas d'Eslovènia, per exemple, que a mi em sembla un bon referent pel cas de Catalunya. Per tant, la qüestió és sobretot pràctica. La comunitat internacional ni ha dit ni ha fet el mateix, però el que ens hem de fixar és què ha fet. I ha fet diferents coses. El cas de Montenegro s'ha solucionat d'una manera, i el cas de Kosovo, prèviament el de Timor Oriental, després el de Sudan, després, en fi, hi ha una sèrie de casos que la comunitat internacional, amb els mateixos pactes, amb el mateix dret, amb les mateixes cartes de Nacions Unides, fa coses diferents. Al final és una qüestió no de dret, és una qüestió política, és una qüestió de decisió. Els marcs no condicionen els resultats, sinó que al final és una cosa de forces, és una cosa de realisme polític. Bé, em quedaria el cas de Catalunya, però jo no el dic. No. Deixo aquí. Sí, perquè no tinc temps.
Bé, d'acord, gràcies, professor Requejo. Bé, doncs, ja hem donat la paraula a tots els ponents. El professor Jeff Miley ha parlat doncs, del que és un problema demogràfic de Catalunya, ha creuat la qüestió de la identitat amb l'origen, la llengua, la classe social, també ho ha relacionat amb la classe política. La professora Hierro doncs, ha parlat una mica del que ha estat el procés de l'Estatut, els orígens de la situació en què ens trobem ara i ens ha parlat també de la seva recerca sobre les fluctuacions en el que és la identitat i els posicionaments doncs, de polarització respecte a la política territorial. El professor Jordi Muñoz ha parlat doncs, sobretot sobre les raons de la independència i ha anat una mica més enllà del que és la raó de la identitat que s'acostuma a utilitzar i doncs bé, també ha descartat la qüestió de la polarització en el seu cas i ha parlat doncs, d'un efecte desigual a les diferents identitats nacionals i finalment el professor Requejo doncs, ens ha ofert una perspectiva teòrica sobre les teories de la democràcia i la secessió. No sé si entre vostès tenen rèpliques, el professor Miley, sisplau. Aclaración que tengo que de alguna diferencia que podemos tener Jordi y yo, aunque me parece muy interesante los datos que enseñaste. Primero, dices que no hay un cambio brusco en la identidad. Sí que ha habido un cambio brusco entre 2010 y 2012. El porcentaje de la población que se siente más catalán y solo catalán ha subido como 15%. O sea que más o menos parecido a lo que es la subida de apoyo a la independencia. Así que cambio brusco sí que ha vivido. Y luego también, pero digamos, pero sí que hay una relativa autonomía entre lo que es identidad y lo que son las aspiraciones, pero hoy por hoy las cosas van bastante juntos. O sea que si te sientes solo catalán es 90% que de probabilidades que apoyas la independencia, el derecho a decidir, ¿no? Ahora, el tema de que es un prejuicio etnicista hablar de los grupos de origen o grupos de lengua, yo no creo que sea un prejuicio, yo creo que es un hecho sociológico, que cuando miramos el caso catalán y si miramos en perspectiva comparada, las bases sociales de apoyo, hay un coro duro que suele, el factor sociodemográfico que lo predice más es origen o es lengua en estos movimientos. No es ningún prejuicio, es objetivamente el análisis sociológico, ¿no? Ahora bien, eso no quiere decir que todo el mundo, que 100% de las personas que aspiran a esas cosas pertenecen a esos grupos primordialistas, pero es un coro duro de los movimientos en perspectiva comparada. No creo que sea ningún prejuicio, sino es un hecho. Ahora bien, y hablando un poquito de los trucos, un poquito de lo que puede parecer un truco, cuando enseñas que no, cuando enseñas que no afecta origen, ¿no? Cuando no afecta origen sobre este tema de la independencia, hay un problema de endogeneidad aquí, porque lo único que estás diciendo es que un hijo de inmigrante que se siente solo catalán, pues que se comporta como todos los que se sienten catalanes. Pero ¿qué es lo que le predice más que te sientes solo catalán? Obviamente, de lejos, el factor sociodemográfico que lo explica más es origen. Igual, digamos, no tanto, en el caso catalán, pongámoslo por el caso, el factor de origen explica comportamiento, actitudes y comportamiento político menos que en Estados Unidos el hecho de ser negro, pero más que el hecho de ser latinoamericano. O sea que en perspectiva comparada, sociológicamente hablando, son datos sociológicos que no es ningún prejuicio, tampoco es ningún problema, ¿no? Ahora bien, pero la diferencia, y luego también el tema de que lo que estás explicando ahí, es fascinante, las razones que dan, ¿no? Pero sociológicamente hablando, si queremos predecir quién está a favor de la independencia, ¿cuál es el factor sociodemográfico que lo explica mejor? Entonces, va a ser origen o lengua, ¿no? Supongo. Y bueno, entonces, pero los cambios, sí que ha habido cambios y cambios importantes, ¿no? Y creo que es muy importante lo que dices tú y lo que también dice María José, que aquí el factor político importa muchísimo. Y algunos datos que enseño yo creo que tienen que ver, que es la clase política. Y sobre todo el argumento de que España nos roba es un argumento que hace 2 o 3 años está muy de moda
y va convenciendo gente. Por eso también explica que sube entre los inmigrantes, hijos de inmigrantes, el porcentaje de personas que no han creído, no han comprado el discurso nacionalista hasta ahora, y se ve en un momento de crisis económica muy importante un porcentaje que sí que es importante. Así que no estoy diciendo para nada que es lo único que explica lo de origen, pero sí, y un poquito como cuando la gente antes decía que el marxismo no funciona porque hay muchas más cosas que clase social, pues clase social sigue siendo clave para entender la sociedad y para entender la sociedad catalana, entender lo que son las divisiones de opinión pública. Aquí el factor de origen y de lenguas es clave. Eso es para Jordi. Luego, para que teniendo que ver con este tema, un poquito desde la teoría política, ¿no? La teoría política, porque Ferran Requejo lo pone muy bien, este tema que es un problema de democracia en el fondo, no es un problema de identidades. Pero la cuestión que tengo yo es que si yo simpatizo con todo lo que dice sobre las sociedades multinacionales, pero cuando nos fijamos por pautas de identidad, por pautas de sentimientos, la sociedad catalana también es dividida, digamos, una sociedad plural, profundamente plural. Entonces, ¿cómo tratamos desde la teoría de democracia esta pluralidad catalana? Bé, gràcies, professor Maili. Per al·lusions, no sé si en professor Jordi Muñoz. No, bé, jo continuo mantenint que ha hagut un canvi molt brusc en les preferències sobre la independència i un canvi molt menys brusc en la identitat. No, em sembla que no cal tornar a ensenyar per quarta vegada la mateixa gràfica. En tot cas, jo parlava de prejudici etnicista en el sentit següent. Amb aquest esquema d'anàlisi prediria, com apuntaves tu al començament, un gran fracàs del nacionalisme català, i en canvi això no ha sigut així. Tu has dit que el nacionalisme català té un problema demogràfic molt fort, perquè si analitzem o formem les nostres expectatives sobre l'èxit o el fracàs de les aspiracions nacionals catalanes en base a la composició demogràfica de la societat catalana, evidentment hauria sigut la història d'un fracàs i seria en aquests moments una cosa minoritària, al voltant d'un 35-36% de la població, i en canvi la realitat... I qual és el percentatge del vot que pesca Convergència i Més Esquerra? I en canvi 50, la realitat no? Avui és molt diferent. És un factor important. La realitat avui és molt diferent i per tant jo l'únic que deia és que, sense deixar de ser important, això no explica la història, no explica la situació actual per a res. Professor Requejo. Sí, no, només a l'apunt de l'última intervenció. Ja, efectivament, totes les realitats de plurinacionals són internament plurals, també, i això s'ha de també canalitzar, diguéssim. La comoditat és diverses, diguéssim, direccions. No? Ara bé, la qüestió de les identitats i tot això està relacionat, òbviament, amb la secessió i l'independentisme, però no es pot reduir a això, em sembla. O sigui, perquè és una opció, una cosa és explicar-ho, i l'altra, com ho expliquem als acadèmics. Això és teoria explicativa. Però una altra cosa és això, com ho solucionem també des del punt de vista de prospectiu, o sigui, de dir, bueno, aquí tenim un problema i com intentem resoldre'l. Doncs home, ja la solució més quan hi ha democràcia, quan hi ha diferents visions, doncs és preguntar-li a la gent. És a dir, i amb això, doncs, esclar, la democràcia espanyola clarament és una democràcia molt més atreçada amb valors democràtics i amb valors liberals del que és una democràcia a Canadà. A Canadà ningú nega, ni el canadenc més pannacionalista, que el Quebec pugui fer referèndums. El Regne Unit ha donat una lliçó al Regne d'Espanya de com un conflicte d'aquest tipus que està allà s'ha de solucionar. Per tant, preguntant a la gent, tu em preguntaves com se soluciona això. Home, doncs, al final, si és impossible trobar consensos, al final s'ha de preguntar a la gent, perquè si no sempre serà la imposició d'unes regles, diguéssim, legals, i no solucionarem el problema, no donarem canalització liberal-democràtica en el problema de fons. Bueno, lo único que como para replicar, una cosa es decir que no explica todo y otra cosa es decir que no explica nada, por favor. Això m'ho dius a mi o tu? Sí, això és per tu, Jordi? Jordi. No, però...
Professor Muñoz, vostè mateix. No, vull dir, em sembla que estem en un debat absurd. És... El meu argument és simplement que aquest factor és insuficient per explicar la situació actual de Catalunya. Bé, no sé si hi ha més rèpliques en el torn de rèpliques. Si no és el cas, doncs obrim la paraula a tot el públic. Si veig que ja s'aixequen mans per aquí, a veure si ens ajuden amb el micròfon. Aquí davant hi ha algunes preguntes. Sí, hola. Bueno, la meva pregunta, o més aviat reflexió, va pels dos ponents, que heu donat a entendre com que les èlits polítiques catalanes han posat a l'agenda l'independència. No? I jo vull recordar que abans de la manifestació de l'11 de setembre el que hi havia com a debat en l'eix nacional a la política catalana era el pacte fiscal. I va ser la manifestació convocada per l'ANC, que és una cosa de la societat civil, que ha posat a l'agenda l'independentisme i llavors arran d'això s'han convocat les eleccions i estem on som. Era simplement això, que potser ho heu mirat com una mica com una manipulació des de dalt i jo crec que hi ha un moviment des de baix que no es pot obviar. Bueno, yo creo que lo que pasa es que hay que entender los movimientos nacionalistas como movimientos. Entonces hay una movilización con una base que va ligado orgánicamente con partidos políticos. Entonces lo que se ha visto es una movilización que viene desde el movimiento más amplio, y entonces esa movilización sí que hay una movilización que luego contesta Artur Mas a esa movilización de cierta manera, pero esa movilización no es una movilización, digamos, desde el punto de vista que nos fijamos de la opinión pública, la opinión pública catalana existente antes de esto, de que respondía a sentimientos muy, muy expandidos, sobre todo desde las capas más bajas de la sociedad. O sea, que vamos a hablar de dónde viene esta capa movilizada, es una capa movilizada de clase media baja de provincia, más o menos. Entonces sí se moviliza, entonces hay como una dinámica entre lo que es el movimiento movilizado y la clase política. Pero vemos clarísimamente que las aspiraciones de la clase política registrada desde el año 2001, que tenemos datos, y 2010, distan muchísimo de lo que son las aspiraciones del público. O sea que lo que es la clase política, igual si hay una relación entre este movimiento y la clase política, es bastante estrecha. Mientras lo que es el público más general, pues no vemos, por lo menos desde el punto de vista sociológico, lo que son la opinión pública. Así que bueno, es un poquito lo complica, sí, que es una movilización, un movimiento, pero decir que viene de abajo, como si la clase obrera catalana quisiera la independencia hace años, no. Professora Hierro, si té. Jo ho dic en el sentit que no és la classe política que perquè és majoritàriament se senti catalana no sé què, que ha portat això on està, sinó que també hi ha la societat civil que s'ha mobilitzat. El movimiento nacionalista se ha mobilizado, sí. Vale, sí. Doncs s'ha descuidat. La professora Hierro volia intervenir. Bé, jo no crec que hagi dit en cap moment que hagin sigut les élites qui han dirigit aquest procés. Jo estava parlant de les conseqüències de la confrontació política. O sigui, en aquest procés, a mi, la meva preocupació, diguéssim, és què va passar en aquest procés. No? I perquè el que em preocupava quan, durant la negociació de l'Estatut és el que va passar, no? Les conseqüències que va tenir per la ciutadania el procés de confrontació política. La meva preocupació és com aquest procés es va, o sigui, quines conseqüències va tenir aquest procés, no el resultat, el procés per la ciutadania. I bueno, jo en cap moment m'he referit tot i que penso com el GEP, bueno, no sé si com el GEP, però jo penso que es retroalimenten, no? O sigui, que és un discurs entre les élits i la ciutadania. Molt bé, hi havia més... A mi em dóna la sensació que els exponents, sobretot potser el professor Miley, s'han plantejat com a factors a darrere de l'auge de l'independentisme exclusivament aquest nacionalisme
que creu que a cada nació li ha de correspondre la forma política d'un estat. I crec que, d'alguna manera, tots els arguments més aviat racionals, perquè el nacionalisme no deixa de ser un moviment que apel·la als sentiments de la persona. Crec que tots aquells arguments més de caire racional, de càlcul cost-benefici, de dèficits democràtics, etc., crec que no se'ls han plantejat més que com un argument del nacionalisme, com un atret del nacionalisme, com un més dels possibles moviments del nacionalisme per convèncer la seva base electoral. De veritat, no pensen que l'argument racional existeixi o sigui un fenomen independent del nacionalisme? Hombre, yo creo que los movimientos nacionalistas los podemos estudiar en perspectiva comparada, y en perspectiva comparada siguen fases de movilización, y llevamos, este es un movimiento nacionalista que ha conseguido la hegemonía a nivel regional, a nivel de Cataluña hace tiempo, y movilizan, y las aspiraciones van hacia más. Si van hacia un Estado independiente, hace una década decían que no, ahora dicen que sí, pero que no, que sí, que pero que no, que, pero bueno, pues van hacia más. No sé. Una pregunta en general, para más que todo para Jordi, creo, pero un asunto sobre el cual no vi información, que me pregunto si existe, si ha habido encuesta que toma en cuenta y análisis de cómo la identidad europea afecta a las preferencias con respecto a la independencia, y si ha habido encuesta con respecto a independencia de Europa, la secesión de Cataluña de la Unión Europea, que prácticamente creo que, como aprendimos ayer en el debate jurídico, está claro que la movida a la secesión unilateral llevará a la exclusión de Cataluña de la Unión Europea. Y me pregunto si hay encuestadores haciéndole preguntas a la ciudadanía de Cataluña que si están de acuerdo o no a hacer una secesión de la Unión Europea. Sí, no ho conec molt, però em sembla que haver vist en alguna enquesta del periòdic de Catalunya aquesta pregunta, quan preguntar sobre les preferències sobre la independència en diferents escenaris. Si això comportava l'exclusió de la Unió Europea, si això comportava tal, no sé, n'hi havia com 4 o 5 escenaris, i no tinc les dades al cap, ho sento, però evidentment hi havia una baixada de les preferències, sí, o de la intenció de vot a favor de la independència. Com de 20% o algo así, ¿no? Que va desde que esa encuesta me parece que tenía como 55 a favor, después cuando decían, y si quiere decir la exclusión de la Unión Europea, baja como 15 o 20%, ¿no? Sí, no recuerdo el número, sí, exacte, però sí. Hi havia un efecte. Sobre la primera cosa que preguntava, si hi ha alguna relació entre el sentiment europeista i les preferències per la independència, jo no he vist res al respecte. El professor Requejo. Sí, no, només un apunt de la pregunta que ha estat sobre Europa. Ja, no sé què es va dir ahir, però això és la universitat, no és un míting. I el que no es pot dir avui és que una secessió de Catalunya automàticament és quedar-se fora de la Unió Europea. Això no es pot dir acadèmicament en cap moment. La resposta és que no se sap. I no se sap perquè Europa no té una posició sobre això, i no la té perquè aquesta pregunta no estava en l'agenda dels actors europeus quan es plantejaven ni els tractats ni el fracassat anomenat tractat constitucional, que al final ja sabeu que es va substituir pel Tractat de Lisboa, que és una gibarització del que es volia fer. No es pot fer. Quan parles amb juristes especialitzats en això, juristes internacionals, d'aquest tema, reps respostes diferents, cosa que és un indicador de que no està clar. I com que no està clar, al final, això, si algun dia s'arriba a plantejar de veritat, serà una qüestió, un cop més, de pressió política. I aquí els diferents actors tenen tot un terreny i tota una sèrie d'estratègies per pressionar. I no només a les instàncies europees, a la Comissió i al Consell, sinó també
amb altres actors internacionals, nord-americans. Al final serà una decisió pràctica. És un tema incòmode per a la Unió Europea, això sí. I l'únic referèndum que està previst, que és el de la tardor del 2014 a Escòcia, estan no molt preocupats perquè tots els indicadors diuen que els escocesos votaran que no. Però els incomodaria molt que sortís que sí, que llavors sí que tindrien un problema. Ara, parlant amb juristes, i amb això acabo, amb juristes escocesos i politòlegs escocesos sobre aquest tema, cas que sortís que sí, allà ningú defensa que Escòcia estaria fora de la Unió Europea, suposant que el Regne Unit es mantingui a la Unió Europea, que això és una altra cosa, perquè igual marxen tots, diguéssim. Però com que això no està previst fins després del 2014, cap especialista escocès dona per fet que Escòcia estaria fora de la Unió Europea si surt un sí en el referèndum escocès. Tot incomodar molt a les autoritats europees, aquest tema. Sí, aviam. Se sent bé, sí. No, aviam, jo tinc molt clar que la democràcia espanyola és desesperador i a més ara el partit que està al govern és el més corrupte de tots, ho estem veient, i per tant no s'avindrà de cap manera a negociar el referèndum, el referèndum no es farà. Com a molt considerar un simulacre de pacte fiscal que serà una nova enganyifa, com va ser el darrer estatut. Davant d'això, llavors potser es farà una consulta com es van fer aquelles del dret a decidir, que llavors els sionistes la boicotejarien per dir que no és legal, i que sí, que votarien els qui volem independència, els altres no, i estaria en una situació així que ni sí ni no. I no crec tampoc que el govern llavors s'atrevés a fer una declaració unilateral d'independència. I si la fes, podria ser un brindis al sol, perquè si no hi ha hisenda pròpia, que no n'hi ha, res, i llavors qui té poder? La Caixa i la Banca Sabadell. I aquest moment diuen que no estan per la labor, i que llavors, esclar, pot ser una declaració d'independència i no serveix per res. I llavors, clar, i com que Europa no farà res, i com que Espanya no crec que vingui a bombardejar Barcelona, llavors sí que intervindria potser Europa, doncs estarem aquí piolant, dient de tot, amb inestabilitat, però en fi, m'hi veig és un carreró sense sortida, no? I si ho veieu millor m'ho dieu vosaltres, no? Jo crec que sí que la mobilització sirve claríssimament, perquè hoy por hoy, si la independència és una mobilització que dice la independència, luego el cupo, parece un digamos que bueno llegamos de dos extremos que no mover independencia el cupo entonces sirve para los de la Caixa también lo dicen que bueno el cupo está bien entonces bueno ahí tenemos el consenso será el cupo. cuando el PSOE llegue al poder, espera. Sí, no sé si puedo preguntar. Yo soy un estudiante de la Universidad de Barcelona. ¿Estoy autorizado a preguntar? A ver, es un comentario doble. Bueno, primero, el panel o mesa redonda es estupenda, ¿eh? No hay mesa, pero sois estupendos y hemos aprendido mucho los que venimos de fuera. Tengo un doble comentario a Jordi. El primer comentario es, creemos en las encuestas de forma mágica. Es decir, que somos capaces de predecir el futuro. Sobre todo en lo que usted ha presentado, en que la identidad está vinculada, muy bien medida y muy interesante, está vinculada con lo que seguramente la gente va a votar en una independencia o quizás en votos a partidos políticos. Hombre, es mucho creer. Y es mucho creer porque no tenemos en cuenta, primero, una cosa que me pone un poco nerviosa de sus barras, que todas suman 100%. ¿Qué significa eso? Que no hay nadie que no tenga las ideas claras. O sea que usted ha despreciado seguramente los no sabe y los no contesta o los información. Bien, segundo, usted tiene en cuenta seguramente, o toda la mesa en el fondo, que la gente no miente. ¿Eh? Que la gente no miente. Y eso no es verdad. ¿Eh? Y luego ustedes creen o nos hacen creer de que las encuestas están bien hechas. No nos han dicho si son encuestas telefónicas o presenciales, cuántos datos, cómo se sustituyeron los no contesta o los que no se dejan entrevistar. No es baladí lo que estoy diciendo. El 25N sucedió que en vez de 62 escaños, Convergencia y Unión, contra todos los pronósticos de todas las encuestas que ustedes manejan, sacó 50. Es decir, que no hay ninguna duda de que las encuestas no nos están ayudando a predecir el futuro.
sobre todo a la hora de votar. Lo bueno o lo malo de las encuestas es que a veces ocurre que luego votas y resulta que no coincide, sobre todo que no coincide nunca. O sea que mucho de lo que ustedes nos están diciendo lo oímos como mágico, es decir, que va a ocurrir, pero a lo mejor no ocurre, seguramente no ocurre. ¿El qué? Todo. Y luego el otro comentario es, como científicos sociales, que son ustedes, me llama un poco la atención que no hacen un análisis por clase social en general, ni por género. También muy sorprendente. A mí me gustaría saber la identidad de las mujeres versus la identidad de los varones. O no hay ninguna tabla que ustedes puedan presentarnos que nos ilumine en esa dirección. Pero sobre todo clase social. O sea, creo que fue el profesor Milley, o como se diga, que viene desde la Inglaterra, que ha dicho algo de la del origen o de... Ocupación. Sí, del origen. Ocupación también, puse una tabla. Ah, sí, es verdad, pero se me pasó. Pero... No, no, vayan directamente al grano. Es decir, ¿qué opina la clase baja, la clase media, la clase alta y los diversos tipos de clases? Déjense de cuentos. O sea, estamos en un tema que es político. Y ustedes son científicos sociales, hagan un análisis de científico social. Género y clase social falta en lo que ustedes nos han presentado. Y esto es muy grave. El género casi no importa, por eso no lo incluimos. Bueno, cada vez importa menos. En este tema sí que hay diferencias sobre independentismo. Pero bueno, un problema con las encuestas últimamente es que no miden muy bien la clase social. Porque hacen una cocina de la clase social y luego dejaron de preguntarlos. Pero los de ICPS, aquí está. Bueno. Es profesión, no es exactamente clase social, pero está bastante clara. Y de ahí yo estoy hablando de origen y de lengua, pero como sabemos los que estudiamos la estructura social de Cataluña, cuando estamos hablando de eso, estamos hablando en gran medida también de clase social. Así que por ahí va. Pero bueno, el tema de las encuestas más en general, no sé, le dejo a Jordi que defiende las encuestas. Gràcies per l'encàrrec. Això, aquest comentari que em sembla molt pertinent, em dona peu a una cosa. Evidentment, quan analitzem ara avui les enquestes sobre la intenció de vot en un hipotètic referèndum, estem parlant sobre una hipòtesi, no n'hi ha cap referèndum convocat. Per tant, els percentatges de gent que diu que votaria a favor, gent que diu que votaria en contra i tot això, jo penso que els hem d'interpretar com una expressió de tendències subjacents en l'opinió pública, però en cap cas crec que estiguem en condicions de fer l'exercici de predir el resultat d'un hipotètic referèndum, perquè com sabem o com podem intuir, les circumstàncies concretes i específiques en les que es produeix la convocatòria del referèndum, la campanya prèvia al referèndum, els termes del debat, les posicions dels diferents actors, etcètera, etcètera, condicionarien molt el resultat i per tant avui com avui jo des de luego no considero que estiguem en condicions de fer cap predicció sobre el que passaria en un hipotètic referèndum. Tanmateix penso que les enquestes amb les seues limitacions de les quals en podem parlar i que són ben conegudes sobretot per als que treballem amb elles ens són útils ara mateix no tant per a predir el que passaria en un referèndum, sinó com dic, per a analitzar les tendències subjacents en l'opinió pública, per a veure la composició d'actituds en diferents sectors socials i no és màgia el que fem, és anàlisi de dades, que és una cosa una mica diferent de la màgia, malauradament, perquè segurament falla més que del que fallaria si fos màgia. Les barres sumencent és només una manera de presentar-les, però és cert el que tens molta raó en el comentari que feies de que és molt important en aquest context, és molt interessant analitzar les posicions ambigües que n'hi ha, les no respostes, la gent que diu que no ho sap, la gent que diu que depèn, la gent que diu que altres, perquè suma un segment molt important de les respostes quan preguntem sobre la independència, al voltant d'un 25% de gent diu o que no votarien o que no saben que votarien o que dependria de la situació i per tant és un segment molt important que jo crec que sí que mereix una anàlisi més interessant. Jo voldria
afegir alguna cosa. Perquè com que treballo fent enquesta, una enquesta, que, és la, que no és cap de les enquestes que fem servir aquí, és l'enquesta social europea, crec que s'ha de dir alguna cosa. Les enquestes es poden fer bé. Es poden fer bé. Es pot fer servir dades de població per decidir el marc mostral que es farà servir a l'enquesta. Hi ha molts problemes perquè no es fan bé les enquestes i això ho sabem tots. Hi ha un problema que és el fet de que siguin els governs de... Això no sé si passa a altres països, però aquí sí que passa, que són els governs qui porten el departament que fa les enquestes. Bé, o sigui, les enquestes es poden fer bé. Una segona reflexió, com podem saber el que pensa la gent, que era el que deia el Ferran, el professor Requejo, que és com podem saber el que pensa la gent si no els demanem? O sigui, com poder analitzar la nostra societat si no li fem preguntes? Per suposat, hi ha problemes de respostes que no són senceres, però jo fins ara no conec una altra manera de saber el que pensa la societat si no els demanem. I ja. Bueno, yo creo que también se puede usar otras técnicas, pero la gran ventaja que tienen las encuestas es que podemos mirar, hacer un mapa. Claro que sí, que cuando se pregunta por un tema tan complejo, pues se reduce muchísimo con las respuestas, me siento tan catalán o más catalán, se reduce muchísimo, pero la ventaja que tiene, podemos hacer un diagnóstico, un mapa de la sociedad, por sectores de la sociedad, etcétera, etcétera, ¿no? Por un lado. Por otro lado, el tema de las encuestas, yo creo que porque muchas veces cuando se usan las encuestas del Centro de Investigaciones Sociológicas, aquí hay ciertas sospechas porque viene de Madrid, ¿no? Pero la ventaja que tienen los del Centro de Investigaciones Sociológicas es que son los únicos que insisten en hacer la encuesta domiciliaria. Así que van a la casa y preguntan. Mientras los de la Generalitat, los del Centro de Estudios de Opinión, son muy buenos porque tienen un tamaño muy importante de 2.500, y lo hacen cada tres meses, tienen un barómetro muy bueno, pero lo hacen por teléfono. Y yo me fío un poco menos de que cogen algo más representativo cuando lo hacen por teléfono, ¿eh? Los que salen al periódico, bueno, ni hablar. Sí. Hola, bona tarda. Jo voldria preguntar-li al professor Ferran Requejo si li podem deixar fer una... aquí. Una mínima exposició del que li ha quedat per explicar de Catalunya, donat que estem aquí per Catalunya, i suposo que s'ha posicionat ja amb les seves petites intervencions, ja ha quedat la clara posició i els que us seguim amb ell a diferents programes doncs ja sabem més o menys el parer. Era simplement donar-li aquesta petita oportunitat de que ho expliqués, sisplau, de part de l'exposició que ha quedat al principi. Mullis, professor. Que es mulli. Home, jo em sembla que m'he mullat bastant, no aquí, per això és l'acadèmia, però sí en els mitjans d'opinió pública i tot plegat. Jo he passat del federalisme a l'independentisme. Jo abans defensava el model federal plurinacional, però m'he desenganyat perquè crec que això és massa sofisticat per la cultura política espanyola. Així era clar. Per tant, com que crec que dintre del que són els límits constitucionals espanyols actuals, jo en altres contextes seria federalista. El federalisme em sembla un gran invent. Però no tots els federalismes ens convenen. Per això deia que els que van de federalistes primer haurien de dir què, quin federalisme defensen, i això vol dir en política internacional, en institucions, en representació parlamentària, en drets, amb polítiques, escena internacional, política europea. Què vol dir federalisme en tot això? Mentre no ho diguin, estan venent fum. No sabem de què parlen. Però encara que ho sapiguéssim, hauríem de dir també com pensen fer-ho. Com pensen. I donades les condicions de contorn de les institucions espanyoles i donades, diguéssim, el fracàs, diguéssim, que ha significat
el procés de l'Estatut, que ens ha abocat en un camí sense sortida. El Tribunal Constitucional ha trencat les ambigüitats constitucionals. Sabem molt més com interpreta avui les institucions espanyoles la Constitució que en el 78. En el 78 no ho sabíem. El consens constitucional famós moltes vegades es va aconseguir per l'ambigüitat, que dit en termes més pedestres vol dir que hi ha determinats articles de la Constitució que ningú sabia què volien dir. Per què? Perquè eren interpretables i cada cantó els interpretava de maneres diferents. Per tant, contestant per això la pregunta, el moviment independentista, home, això és un procés obert, aquí ha quedat clar també amb les dades empíriques que això podem fer molts escàbales i tal, però com a mínim hi ha dos tipus d'independentismes a Catalunya. Ja sé que això és una mica groller, però dos independentismes. L'independentisme podríem dir substantiu, el que realment ja vol això i s'ha acabat, diguéssim, d'una posició més que segurament està creuat amb la llengua, l'origen, etc. I després hi ha un independentisme pragmàtic, instrumental, de dir, miri, escolta, a mi això ni se m'havia acudit, però és que ara ho soc, perquè no estic disposat a que hi hagi aquest dèficit fiscal, aquest dèficit d'infraestructures, aquesta permanent, diguéssim, frustració amb qüestions culturals, amb la llengua, que les institucions espanyoles que ens haurien de protegir amb la pròpia particularitat els tenim en contra. La legalitat espanyola s'ha tornat una legalitat hostil amb Catalunya. I ho dic amb aquestes paraules. Això ho sabem avui, no ho sabíem el 79, ni el 80 ni el 90. Això ha sigut l'evolució de les coses. Per tant, el moviment independentista, jo crec, i acabo amb això, hauria, per triomfar, hauria de fer 5 coses. Jo les he resumit en 5 coses, que potser alguns ja m'han sentit dir-les. 5 coses per l'èxit, 5 condicions per l'èxit del moviment independentista. Primer, òbviament, és tenir una majoria social clara, a favor, sumant independentistes pragmàtics i independentistes substantius, o com els hi vulgueu dir. Què vol dir clar? Per sobre del 55%. I això no és tasca del govern, això és tasca també de la societat civil. Aquí les organitzacions civils poden donar, hi ha tot un argumentari. Raons per la independència no en falten, en sobren. Hi ha econòmiques, fiscals, d'infraestructures, culturals, lingüístiques, de política internacional, de, en fi. Fins i tot dels que votin, clar, que és, en tots els processos del món és el que sempre són els que voten en una democràcia, és a dir, el 55% dels que en un hipotètic referèndum poguéssim votar aquesta. En tot cas, una majoria clara, i si es té el 60, millor, i el 70 millor que el 60, esclar, però com a mínim hi ha un vot online, diguéssim, hi ha una base. Primer, majoria clara. Després, crec que el moviment independentista ha d'internacionalitzar el conflicte. L'ha d'internacionalitzar. És a dir, és important que Catalunya tingui aliats o com a mínim actors que no s'hi oposin. Ja no dic que estiguin a favor, però dic que no s'hi oposin. I això és una tasca que no pot fer la societat civil, això s'ha de fer des del govern. Per tant, és una tasca del govern, governi qui governi i qui estigui al front, qui estigui a fer, de fer política exterior. La política exterior ha de ser una de les polítiques decisives de la Generalitat en aquests moments. Tercer, que els partits polítics que recolzen aquest moviment no hi hagi escletxes. I això, en fi, és tot un camp de mines. Però això és una condició. Els que recolzen el moviment, esclar, els que no el recolzen, doncs no, perquè ja s'han posicionat, però els que el recolzen, que no hi hagi fissures. Els que estan, com a mínim, per el que se'n diu el dret a decidir, és a dir, perquè un referèndum es pugui fer, en definitiva. Quart, que hi hagi una congruència entre lideratge polític i organitzacions socials que recolzen el procés, que no vagin uns per una banda i uns per una altra, que la societat civil no es radicalitzi immediatament perquè creu que els governs no són prou radicals o no fan prou les coses i comencin a sortir sorolls, disfuncions entre les estratègies polítiques civils i dels actors polítics. Això és una quarta condició que és important pels dos, pel
dels actors més de partits, bàsicament, i d'organitzacions de la societat civil, l'Assemblea Nacional Catalana, entre ells. I un quart element clau, jo crec, que és el lideratge. Un moviment d'aquest tipus, i amb la independència és l'objectiu més radical que un col·lectiu interior a un estat es pot plantejar. Això és molt més radical que ser de dretes o d'esquerres al proper govern, perquè això és trencar, això és posar un nou color al mapa. Això ha passat molt poques vegades dins de democràcies liberals. Perquè abans he citat allò dels tres estats socialistes que es transformen en 24, però això és quan s'enfonsa un... Això és una realitat pràctica, quan s'ha enfonsat un imperi. El mateix va passar amb la Primera Guerra Mundial, quan s'enfonsen dos imperis, l'imperi otomà i l'imperi austro-húngar. Llavors hi ha una atomització, surt un mosaic de nous estats. Però dins d'una democràcia liberal, que un territori interior se secessioni de manera pacífica a través de preguntar-li a la gent, això només ha passat al cas de Noruega respecte a Suècia el 1905. A vegades es parla del cas també d'Islàndia, d'acord? Però Islàndia és una illa i en política comparada les illes no s'han de barrejar amb els continents perquè tenen unes lògiques diferents. Jo amb això sempre, quan es fa federalisme, per exemple, no s'han de posar els arxipiélags al costat de Canadà, per exemple, o Alemanya, que són estats federals. No, tenen unes lògiques diferents, per tant les illes les hem de separar de la política comparada. Jo crec que si es donen aquestes cinc condicions, l'independentisme se'n pot sortir, però només dic que se'n pot sortir, no és ni molt menys segur. I contestant una pregunta que hi havia aquí, m'estic allargant molt altre cop, no? Sí. Bueno, doncs ho deixo aquí. Gràcies. Professora Hierro. Bueno, bé, jo voldria afegir alguna cosa al que has dit i que té relació amb el que esmentava aquest senyor, i és que penso que una altra condició per triomfar és que l'independentisme hauria de convèncer a tothom de que s'ha de participar. O sigui, que si després l'abstenció és molt alta, la legitimitat del procés no hi serà. Llavors, crec que és fonamental implicar a tothom. Un exemple, el referèndum de Montenegro, que és una referència empírica, les regles del joc posades per la Unió Europea van ser un 50% de participació i un 55% de vots favorables. Això com a dada. Estic d'acord que quan més participació es dona, més legitimat empíricament està el procés. Ara bé, si es compleixen les regles del joc, amb un referèndum hi hagi els percentatges que siguin, qui guanya, guanya. És a dir, si hi ha un 50% i s'arriba al 50,3% de participació i s'exigeix un 55 i es fa un 55,03% de 6, allò val, perquè si no, no posem regles. Per tant, aquesta és una dada empírica que quan hi ha les regles han de ser molt clares, aquestes regles. Totalment d'acord, però no és desitjable, no? O sigui, no, clar, el que és desitjable és que s'impliquin els que no estan d'acord. Sí, però les societats de consens no existeixen. O sigui, tenim molts clivatges amb la societat. Una societat plural és contradictòria amb una societat consensual. Amb els temes, diguéssim, de que fan referència doncs, amb aquestes identitats profundes, hi ha decisions. I la qüestió és com les tractem, aquestes decisions. I al final és la regla de la majoria. El que penso és que l'independentisme sí que pot convèncer tothom de que s'ha de participar. O sigui, sí que és una cosa que podria fer. Sí, el tema de, però yo detecto un poquito de ambigüedad en su discurso, porque por un lado llama a la unidad de los partidos políticos, pero sabemos, porque también se preocupa por la democracia, que solo la mitad de la población catalana está a favor del derecho a decidir. Entonces, si tenemos una clase política, estamos en una clase política donde 90% de los partidos políticos están apelando al derecho a decidir, pero solo tenemos la mitad de la población que está a favor, no lo veo tan claro que sea democráticamente bueno eso. ¿Dónde treus la dada de que
només la meitat de la població catalana està a favor del dret a decidir. De los datos que están usando... No, perquè a la pregunta de si s'hauria de fer un referèndum sobre la independència, la resposta és del 75-80%. Hacen cuatro preguntas, ¿no? ¿Qué modelo de Estado quieres? Son cuatro opciones. Un Estado centralista, o cinco opciones. Menos autonomía, el status quo, más autonomía, o un Estado que reconociese el derecho a la independencia, el derecho a decidir. Bueno, se puede pedir que hagan otra pregunta, pero cuando hagan esa pregunta, está 40 y pico % que lo pide. No, pero es que son cosas diferentes. Una cosa son las preferencias sobre l'organització territorial i l'altra és la resposta a la pregunta directa que s'ha fet en els últims mesos, almenys 6 o 7 vegades, sobre si pensa vostè que en la propera legislatura s'hauria de fer un referèndum sobre la qüestió i al voltant del 75%... 65 o 75? 75. En totes les ocasions està d'acord. Vull dir, jo crec que sí que és important, estic d'acord amb Ferran que la il·lusió d'una societat de consens no ens porta enlloc perquè no es produirà, però sí que és important trobar i reforçar entre tots un marc en el que això es pugui parlar amb tranquil·litat, com estem fent aquí, que es pugui debatre i que al final es pugui votar de manera civilitzada i democràtica tant els que estan a favor com els que estan en contra. No? I jo crec que el consens procedimental sí que és important per al bé de tots. Bé, com que s'ha anul·lat la segona taula, els organitzadors ens han donat permís per allargar-nos un palet més, per tant, si hi ha alguna altra pregunta entre el públic, i llavors sí que ja aniríem acabant. Hola, jo més un petit comentari en relació al tema del referèndum. No? Ahir, per exemple, en el debat d'ahir, no sé si vostès estaven, molta gent sí que estàvem aquí, doncs clar, hi havia una teoria que era que si el referèndum s'arribava a partir que després d'unes eleccions que Catalunya guanyés el moviment independentista i un color independentista i el govern es fes obligat, diguéssim, a negociar el tema aquest, doncs clar, si que és un referèndum legal, constitucional, en aquest sentit, que ja dic que és una mica utòpic, no? Però ens ho imaginem, un referèndum legal i constitucional, en aquest sentit jo penso que la participació sí que seria molt alta, molt més alta, i que la gent es mobilitzaria com es va mobilitzar a les últimes eleccions autonòmiques. No? Una altra cosa és fer unes consultes, que també és molt utòpic, una consulta amb la llei de consultes de la Generalitat, amb un cens que votin els de 100 anys, aquestes coses, això seria una baixa participació segurament. Però un tema com un referèndum negociat i un marc negociat de negociació, jo penso que la participació seria alta i evidentment doncs, podria sortir que sí, i seria legítim en aquest sentit. No? Bé, si un cas podem obrir una mica unes quantes preguntes més i després fem la rèplica. Sí, jo molt curt. Crec que és important que siguem capaços entre tots de separar el debat procedimental sobre com prenem aquesta decisió col·lectivament del debat substantiu, sobre quines són les meves preferències, si soc partidari o no haurien d'anar lligats. Fins ara han anat lligats i jo crec que cada vegada van menys lligats i també en l'opinió pública, no? Si no s'explica la dada aquesta, però jo crec que sí que és una cosa important de fer en la societat catalana és arribar a un consens sobre el procediment per a solucionar aquesta qüestió. Jo volia fer una pregunta per si em podia contestar, sobretot al senyor Requejo, i és referent a la Constitució. A veure com es va pactar i si va haver pressions per part de l'exèrcit quan es va redactar la Constitució del 78, perquè jo penso que tenim molt dèficit d'informació referent a això. Llavors això explicaria moltes coses, no? I la segona qüestió també seria respecte a que quan hi ha dèficit democràtic, quan hi ha tant dèficit democràtic, llavors potser és quan es desencadena més aquest procés. Des del 2010 i amb el PP i tota aquesta història, doncs, bueno, la cosa s'ha accentuat molt més. Llavors, si hi ha un respecte per les identitats, si hi ha un respecte per, no sé, per la identitat pròpia, no hi hagués hagut tot això. No? Bueno, aquesta pregunta sobre la Constitució m'agradaria que me l'expliquessin. Gràcies. Sí, he vist moltes mans, potser podem agafar-ne més. Sí. Aviam, jo voldria fer dues de preguntes avui.
Una arrenca de la intervenció d'abans del senyor estudiante de la Universitat de Barcelona, que ell, clar, desconfia de les enquestes i la veritat és que jo també, a vegades fallen per un sentit, a vegades fallen un altre, i estic d'acord amb ell en aquest aspecte, no amb la finalitat, suposo, perquè llavors quan em fallen les enquestes m'agrada més el toca-toca, no? Veure la realitat, no les prospeccions, sinó la realitat. Llavors, concretament, el dia 11 de setembre, doncs, vaig tenir ocasió de tocar molt de prop la realitat de la manifestació, que no era una enquesta, certament, ni era una votació, era simplement una pila de gent que deixaven de ser gent. No em té cap importància que fossin 500.000, un milió i mig, 300.000, més completament igual, perquè allà em sembla que el que hi havia era una única realitat, que era un poble que estava cridant independència. I aquí arrenca la pregunta, en el senyor Ferran Requejo, concretament el professor, si no serviria per la comunitat internacional mirar-se més de prop actes com aquest per ajudar a definir què és un poble. Aquesta seria la primera pregunta. La segona fa referència a aquest tema del 50% o del que diguin les enquestes, que la gent si estan a favor o en contra del dret a decidir. Jo, de la veritat, em sembla que això és totalment irrelevant, perquè el dret a decidir jo tenia entès que era un dret natural, un dret humà, no una cosa que pugui dependre de que uns quants ho vulguin i uns altres no. Una altra cosa serà què decidim, quan decidim, com decidim, què en fem del que decidim. Però el dret a decidir no depèn de que hi estiguin d'acord un 20% o un 70%. O sigui, només que hi hagi un 1% que vulgui decidir una cosa, em penso que el dret a decidir-la ja el té. Aplicar-la serà un altre problema, però a decidir-lo? I aquí la pregunta seria si era això el que volia dir. Bé, la meva pregunta fa referència a la pregunta de l'hipotètic referèndum o consulta. Bé, en aquest cas consulta. Si en lloc de fer una pregunta tancada on s'hagi de respondre sí o no, pensen que seria una bona idea fer una pregunta amb multiresposta, tal com per exemple s'estava plantejant a Escòcia sobre statu quo, major devolució o independència total, de cara a legitimar encara més el procés o incloure sectors que potser ara mateix no se senten inclosos? Hola. Només volia dir-te a la professora que això que ha dit de que les forces independentistes han de donar més, han de fer més èmfasi perquè la gent vagi a votar o perquè el referèndum es faci, jo crec que el que hauria de fer això són les forces que no volen la independència, que tota l'estona estan negant que el referèndum es faci. I després amb el professor també volia preguntar-li si això que es diu d'un 50% de participació i un 55% del sí, què passa si la participació és del 60%, però un sí, o sigui, el 52% del sí, un 40 i pico del no i un 10% d'abstenció. La majoria absoluta és el 52. Ens hem de fotre perquè no arribi al llindar, tot i ser la majoria? Bé, si un cas podem començar a respondre aquesta ronda. No sé qui vol començar. Hombre, el tema de que si el derecho a decidir es un derecho natural o algo así, no sé, en perspectiva comparada, que yo que vengo de Estados Unidos, en Estados Unidos tuvimos una guerra sobre la secesión, ¿no? Donde no se admite el derecho a la secesión de ningún estado de Estados Unidos y no por eso dejemos de ser democráticos. Aunque, bueno, se puede deducir que si hay una minoría nacional
Entonces ahí hay que ir explicando, pero hay división de opinión entre los filósofos y hay división de opinión y sobre todo lo que es el derecho internacional, como lo que estuvimos viendo ayer aquí en los debates del derecho internacional. Pues sí, pues hay gente que dice que bajo ciertas condiciones se da un derecho y otra gente que dice otra cosa, pero no está nada claro. Punto de vista, aquí lo que está en juego, hay gente que cree que el demos que tiene el derecho a decidir, democráticamente es el todo, que es España, y otros creen que el demos es el todo de Cataluña. Y dentro de España hay gente que discrepa, y dentro de Cataluña hay gente que discrepa. Y no lo veo tan claro que sea un derecho natural de que cualquier territorio, porque así pensamos el caso de que, bueno, si eso quiere decir los de Vermont tienen un derecho a un referéndum a la secesión, no creo. No sé. Yo, molt breument, sobre el tema de si hauria d'haver una pregunta multiresposta, aquestes coses, jo no tinc una, no ho sé, però sí que penso que hem de considerar quins són els criteris que hauria de seguir un procediment d'aquest, no? Quins són els criteris que hauria de satisfer un procés d'aquesta naturalesa. El primer i més evident, com deies tu, és que fos inclusiu, que els partidaris de les diferents opcions es sentissin còmodes amb el procés i consideraren que les regles del joc de les que ens hem dotat són justes. I el segon és que fos un procés capaç de produir un resultat, de solucionar el problema, perquè si no, no cal que ens hi posem, diguéssim, no? Per tant, crec que s'han de definir unes regles del joc en les quals tothom s'hi pugui sentir còmode i totes els defensors de les diferents postures s'hi puguen sentir còmodes i al mateix temps que sigui un procés capaç de produir un resultat. Bueno, molt curta la meva resposta. Tenim un problema si volem, o sigui, si els que estan en contra del no han de mobilitzar la participació, perquè aquests el que volen és boicotear el procés. Llavors, per això jo penso que és una responsabilitat de l'independentisme també mobilitzar els partidaris del no. Pero es una opinión. Seguramente va a ser muy difícil, porque justo lo que se está en el debate político, mucho depende de lo que es el partido, en la postura del Partido Socialista Obrero Español, que está muy en juego ahora, ¿no? Sobre este tema. Pero que si los dos partidos grandes a nivel de España, que tienen muchos problemas por hoy, pero si no están de acuerdo con este proceso, habrá mucha gente aquí que siguen votando, sobre todo el Partido Socialista Obrero Español, que pensarán que no es un proceso legítimo, y si no lo ven legítimo, si no lo ve legítimo el Partido Socialista Obrero Español, dice que esto no es un proceso legítimo, entonces será muy difícil que se movilice, que se lleve a cabo y que se movilice la población. O sea, se toma muy por descontado que va a pasar, porque los políticos están diciendo que va a pasar, pero yo no lo veo tan claro que va a pasar. Creo que más posible, más probable es lo del cupo. Se amenaza con esto y luego ya la postura que sea del punto intermedio es un cupo. ¿Yo? ¿Cuánto en sí? Porque ya han surgido muchas cosas, ¿eh? Vull dir que ya anem a lo ràpid. Ens hem de fotre. Resposta curta, sí. Si tu has de complir A i B i compleixes A, encara que compleixis B, descreix, això no serveix per res per complir A. Per tant, t'has de fotre. O acceptes les regles o no les acceptes, però si les acceptes les has d'acceptar tu i l'altre. I el resultat és el que val. I ja està. Si hi ha dues condicions o tres, doncs s'han de complir les tres. Sobre la qüestió de la multiresposta, mira, això sempre té una intencionalitat, cap enquesta és neutra, és a dir, les preguntes condicionen les respostes. Una estratègia per aconseguir una solució intermitja és preguntar tres respostes. Si en preguntes tres, probablement sortirà la del mig. O sigui, tres opcions, és a dir, tot té una intencionalitat. Ara, si ens hem de preguntar si independència sí o no, hem de preguntar això, no una altra cosa que ho camufla, perquè llavors estàs fent, donant peixet, diguéssim, afavorint la posició no independentista. Perquè imagina't,
exigir-ho ara, que l'independentisme fos una resposta i n'hi haguessin 25 més, home, segur que no surt. Sortirà doncs, de la 10 a la 13, no? La més majoritària, és a dir, hi ha una tendència... No, no, aquí no es pot fer broma amb això. Si tu preguntes una cosa, has de preguntar aquella, no una altra. I depèn mucho de com se hace la pregunta, no? Sabemos lo que hacemos encuestas, exacto, o que jugamos con encuestas, que los gobiernos muchas veces usan encuestas para saber si lo preguntamos de esa manera, tenemos 55, de otra manera lo tenemos 45. Sí. Así, mucho depende de eso. És el cas, per exemple, que algú citava del Regne Unit, no? Del Regne Unit, fixeu-vos que perquè sortís el cupo, que dius tu, una cosa semblant, el govern d'Escòcia volia una pregunta amb tres opcions. I la independència només era una. Status quo, independència, o la del mig, que era tenir més autonomia fiscal, més capacitat econòmica. El govern de Londres va dir, ni parlar-ne, Si voleu preguntar la independència, això ho van dir els unionistes, o sigui, Londres, si voleu preguntar sobre la independència, com que jo sé que no teniu la majoria, sí o no, i ja està, però la independència, jugueu-se-la, això ho va dir Londres. Vist des d'aquí, aquí una mica seríem al revés, perquè potser sí que la tenim la majoria, o sigui, nosaltres tenim al revés que Londres, perdó, que els escocesos. Ells tenen solucionat el procediment, viuen un país més civilitzat en termes liberal-democràtics, accepten que es pugui preguntar això, pregunta pactada, el que vulguis, però s'accepta, i en canvi no tenen la majoria. Totes les enquestes donen des d'un 20 i poc per cent a un 36% al moment més àlgid, és a dir, que està molt lluny d'un 50%. D'aquí no sabem quants independentistes hi ha. Però sembla, tot apunta per les enquestes, que n'hi ha més que en el Regne Unit. En canvi, aquí tenim unes regles procedimentals horroroses. Tenim una Constitució de les més, diguéssim, podríem dir, d'aquell liberalisme tradicional que no soluciona els temes que feia referència abans. Per tant, no, la pregunta multiresposta, clarament no. Jo no vull una pregunta multiresposta, vull una pregunta sobre la independència, que és el que jo, el que està a stake, el que ens estem jugant, com si diguéssim. Un tema sobre la cultura política, que jo vivo en Inglaterra i soy de Estados Unidos, i he vivido aquí en Catalunya, també en Espanya, en Madrid, i no veo que la cultura política sí, aquí sea muy por debajo de lo que hay, niveles de corrupción que hay en Estados Unidos e Inglaterra. Lo que en Inglaterra el país es corruptísimo. Así que no sé, y creo que también tiene mucho que ver el hecho de que Cameron sabe muy bien que las encuestas dicen 30%. Y si las encuestas dijeran 50%, a ver cuál sería la postura de Cameron. No sé. Eso es una cuestión empírica, pero eso ya es política. Eso ya no son reglas... Pero no, no, pero lo que discrepo con la idea de que los ingleses, los británicos son tan democráticos, los norteamericanos somos tan democráticos y aquí en España no lo somos. No, yo creo que es un discurso que usan mucho en los países del norte para decir que los del sur que viven muy mal, cuando yo viviendo aquí no lo veo así. Bé, però aquí tenim un conflicte que també tenen ells i ells han trobat un procediment i aquí es nega el procediment. Home, això és un contrast flagrant que en termes democràtics jo crec que en fi... Fíjate los problemas que han tenido con Irlanda. Deixa'm dir-te una cosa. Abans has parlat dels Estats Units i de la secessió. Ara estan fent aquesta pel·lícula de Lincoln. Tot aquest, això del 1865, etcètera, no? El segon mandat de Lincoln. Que és una pel·lícula interessant, diguéssim. Volia contrastar dos respostes diferents sobre el mateix tema de dos tribunals suprems. Un és el Tribunal Suprem nord-americà d'Estats Units, just després de la Guerra Civil. El 1869 hi ha una sentència del Tribunal Suprem nord-americà que després de la Guerra Civil, que guanyen els que la guanyen, què hagués passat si haguessin guanyat els del Sud? Oh, segurament el món seria bastant diferent. Doncs bé, aquest Tribunal Suprem, 1869, fa una sentència que diu la Constitució nord-americana s'entén que la Unió és per sempre. La secessió està prohibida d'una manera, en fi, enfàtica. És per lograr una millor unió, diu aquesta sentència. La unió vol dir la federació. 130 anys més tard, un altre tribunal suprem, que és el Tribunal Suprem canadenc,
1998, fa una altra opinió, que en aquest cas no és una sentència, és una opinió, contestant una pregunta del govern central del Canadà just després del referèndum del 95 fet a Quebec, que ja sabeu que va ser un referèndum, d'entrada es va poder fer, són les regles constitucionals del joc, ningú nega que els quebequesos no puguin convocar referèndums, això és legal, és constitucional, i va guanyar el no, per entendre'ns, per molt poc, un 50, i pico de vots davant d'un 49, i pico, un 1%, un 1,2 o així per cent de percentatge. El govern federal es va alarmar, llavors li pregunta al Tribunal Suprem si té dret el Quebec a secessionar-se unilateralment de Canadà, esperant que digui que no, d'acord, ni d'acord amb la Constitució canadenca ni d'acord amb el dret internacional. Fa aquesta doble pregunta. I el Tribunal Suprem de Canadà, un temps més tard, l'any 98, a l'estiu, emet aquesta opinió i diu, efectivament, el Quebec no té dret unilateral a secessionar-se de Canadà. Però afegeix unes coses que no s'esperava el govern central. I això contrasta amb aquesta sentència nord-americana de 130 anys d'abans. I diu, però... Què? Un minut. Un minut, d'acord. Diu, però... En termes... Com... Què és la Constitució canadenca? Pues la Constitució canadenca està basada en quatre principis: el federalisme, la democràcia, el constitucionalisme i la protecció de les minories. I en cas de que aquesta col·lectivitat, el Quebec, contestant una pregunta clara i amb una majoria clara, que el tribunal no diu quin és, perquè diu que això pertany al debat polític i no els hi toca amb ells, digués que sí, es pronunciés que sí, per tant és legítim preguntar-ho, i digués que sí, aleshores s'hauria de renegociar, diguéssim, a l'estatus polític del Quebec, de bona fe, diu el tribunal, i en cas de que no es posin d'acord, etc., aquí s'obre una porta, el tribunal obre una porta a un dret de secessió per part del Quebec. El que nega el tribunal és el dret unilateral del Quebec de separar-se i ja està, sense negociar res, diguéssim, és a dir, i nega el dret unilateral del Canadà a prohibir-ho. Per tant, és una sentència molt matisada que resol en termes federalitzants, diguem-ho així, que ha d'haver-hi pactes aquí al mig, i per tant s'obre aquí una porta legal. Això és la sentència pràctica més important de la política comparada dels últims 20 anys. S'obre aquí una porta de caràcter liberal democràtic, de com solucionar aquest tipus de qüestions. I al final no es demonitza la secessió, com fa la sentència nord-americana, que és molt més antiga i després una guerra civil, o sigui que s'entén molt més per condicions de contorn. No es demonitza, sinó que s'obre aquí una via de possible solució. Hi ha dues o tres preguntes més. Les deixem. La pregunta dels tancs, que estava molt interessada. Dels tancs, que estava molt... Los tanques. Els tancs? Los tanques. L'exèrcito. De l'importància de l'exèrcit. Ui, això la Constitució espanyola vol dir això, no? Mira, estudis molt ben fets de la transició espanyola del seu producte jurídic, que és la Constitució, que realment sapiguem i tinguem totes les peces de puzzle sobre la taula, no n'hi ha. No n'hi ha per condicions òbvies. És a dir, va ser una Constitució que ja sabeu com es va fer, les condicions de contorn que hi havia. No eren unes condicions de contorn fàcils. Hi havia amenaces de cop d'estat, efectivament. I no només amenaces, sinó que es van produir. Uns anys més tard, de l'any 81. També sortíem amb uns partits de l'oposició molt debilitats. L'oposició era fonamentalment l'oposició d'esquerres, diguéssim, i l'oposició nacionalista, digue-li com vulguis, però bàsicament era això. I aquests no estàvem en una posició hegemònica en la negociació, més aviat al revés. El govern d'aleshores era sortit de les estructures del franquisme. És a dir, va ser un consens de resultat més que de procediment, però aquest consens de resultat, dic el que dic abans,
que va ser un consens moltes vegades aconseguit per l'ambigüetat. I tot depenia de com es desenvolupés la Constitució. I amb aquesta Constitució, com que era ambigua, es podia desenvolupar per línies diferents i de maneres diferents. I podia haver sigut una Constitució molt més amable amb la descentralització i molt més amable amb el caràcter plurinacional de l'Estat que el que ha sigut. Ara sabem com és la Constitució espanyola del 78. El seu resultat, o sigui, l'operativitat, diguéssim, final que ha tingut. Cosa que aleshores no ho sabíem. Estava tot molt més obert. O sigui que sí, hi havia condicions de contorn, que això sí que s'ha assenyalat, en fi, adequadament amb alguns estudis, però els detalls de les negociacions, això com anava, això no ho tenim. Tenim algunes declaracions d'alguns dels ponents constitucionals, que eren 7 persones, que en aquell moment acumulaven molt poder de decisió per les perspectives de futur. Però diguéssim que, en fi, i tampoc són molt partidaris de comentar-ho molt, diguem-ho així, els actors concrets, perquè al final de les decisions sempre hi ha persones. I un estudi complet, diguem-ne aprofundit i amb tots els detalls, això no ho tenim sobre la transició espanyola, el moment constitucional, com si diguéssim, la fase constituent, ni crec que ho tinguem mai. Però hi ha determinades decisions preconstitucionals, coses que ja se van decidir abans de la Constitució, com per exemple el número de comunitats autònomes. Això ja estava, es va predecidir i després es va continuar, que n'hi haguessin 17. S'hagués pogut dir que n'hi havien 7 només, no? És a dir, això era una cosa molt, en fi, que ningú tenia una idea molt clara abans de que es fes, no? Aquestes preautonomies, es deia les preautonomies, això van condicionar molt quin va ser el funcionament i el desenvolupament de l'estat de les autonomies a partir del 78. Per tant, efectivament, aquesta Constitució és del consens per ambigüetat i és un producte d'unes condicions de contorn en les quals les dues bandes, el franquisme, els fills del franquisme i els opositors del franquisme no negociaven amb una igualtat de condicions. Molt bé. Solo una cosa sobre el tema del por qué pasa ahora, porque en el debate público político sí que figura muchísimo lo que es la sentencia del Tribunal Constitucional de 2010, ¿no? De ahí, pero hay muchas cosas que están pasando en España en los últimos años, ¿no? Para empezar, estamos en una crisis económica muy importante, ¿no? Estamos en una crisis económica súper importante y en una crisis donde los gobiernos, tanto los de Madrid como los de aquí, están implementando unas políticas de austeridad que afectan a la población de manera brutal. Y mientras tanto el gobierno de Madrid está implementando políticas así, como el gobierno de aquí de Cataluña está implementando políticas así, aquí estamos debatiendo el tema de la independencia. Así que no estamos, entonces es un poquito que también tiene un tema que tiene, por un lado, el argumento de que España nos roba, es un argumento que va bajo esas condiciones económicas, convence gente, y luego también sirve políticamente sirve por, como una cortina de humo que estamos aquí debatiendo esto. Val, bé, amb aquestes paraules del professor Maili, doncs, tanquem aquesta taula que ja hem dit que era la darrera d'aquesta quarta jornada sobre la independència. Abans d'acabar, però, aquestes jornades, el rector magnífic em demana la paraula. Només per concloure-les, jo he intentat estar a totes les jornades i vaig participar ahir a una activament en el sentit de com a membre, com a professor. Afortunadament, avui he arribat tard perquè tenia un Consell de Govern i el Consell de Govern és necessari presidir-lo el rector, però he arribat i vull dir dues coses per acabar només. Primer, agrair a aquesta última taula dels representants del Departament de Ciència Política la vostra contribució, als professors Jeff Maili, Maria José Hierro, a Marc Sant Jaume, que és un bon amic de fa temps i que ha coordinat aquesta sessió, el professor Jordi Muñoz i Ferran Requejo, la vostra contribució rellevant, important. Jo vull dir tres coses ràpidament. Una és que jo crec que això ha mostrat, quedarà a la web reflex dels vídeos que s'han filmat de totes les taules rodones, de les quatre sessions d'economia,
Humanitats, Dret i Ciència Política. Això mostra una bona contribució de la universitat en aquest debat, que és un debat del fòrum públic i que és un debat polític i que s'ha de tenir a la ciutadania catalana en primer lloc i quan correspongui a la ciutadania de fora de Catalunya a Espanya també. És un debat molt important, políticament molt rellevant, i la nostra contribució havia de ser, com ha estat, jo crec, aquesta contribució una mica més pausada, més articulada, més de donar raons i donar arguments d'allò que creiem que es pot fer i quines són els problemes, els elements a favor, els elements en contra d'una posició o altra. Jo crec que això ha sortit molt bé des d'aquest punt de vista, crec que aquesta contribució queda, és la primera d'aquest tipus que es fa en aquest debat, la primera i jo crec que queda, per tant felicito els que van tenir la iniciativa per fer-ho, que són en primer lloc el director del Departament de Dret, el professor Àlex Saiz, que va ser el que va tenir la idea i va convèncer els altres professors dels departaments corresponents de Ciutadella, del campus on estem, el director del Departament d'Economia i Empresa, el professor Xavier Freixa, el professor Toni Luna d'Humanitats i la professora Clara Riba de Ciència Política. Vull dir una cosa d'aquesta taula, abans de donar més agraïments, d'aquesta taula d'aquesta tarda, d'aquest debat, una cosa que m'han fet notar i que també a mi em sap greu, que aquesta és l'única que ha tingut una presència entre els ponents, ahir les coordinadores de dret també van ser dones, però entre els ponents femenina, i tenim un problema de gènere en això de la independència, si resulta que el gènere només el discutim una meitat de la població. No ens havíem adonat, però alguna cosa per a pensar-hi queda aquí en la presència avui de Maria José. L'altre gran agraïment, i vaig acabant, que vull fer és això, mai és possible, i ho sabeu, no només en la idea dels directors de departament i dels professors que hi participem, sinó a molta gent de l'administració, totes les persones, les directores de les secretaries, els responsables de les secretaries dels departaments i les persones que se'n fan càrrec a les secretaries del departament sense la seva contribució. És una feina afegida, una, com deien ahir, diuen els informàtics, ara una realitat augmentada, doncs una feina afegida que és molt d'agrair i que ells han fet amb un interès, en aquest cas s'ha de dir, aquesta és una de les coses bones, amb un interès de contribuir-hi, amb un interès de que això es fes i sortís bé, amb un interès de participar-hi, involucrant-s'hi. Per tant, això els ho agraïm molt a tots i animo a que això no sigui l'última cosa que la UPF faci sobre aquest tema. Animo a que els altres campus de la universitat, començant pel campus de Poblenou, on hi ha departaments molt involucrats, puguin tenir iniciatives similars i rebran el mateix suport del rectorat que s'han rebut a Ciutadella, el mar si s'anima, i en altres formats i en altres fòrums, perquè això durarà, en altres formats i en altres fòrums siguem capaços de contribuir com a universitat a aquest debat necessari en aquest moment important del país de Catalunya en la història contemporània. Moltes gràcies.